Doncs gràcies, bon dia, sieu benvinguts. Aquest seminari que es titula L'escriptura, reptes, eines i estratègies de retroacció, sobretot doncs, dedicat a això, però específicament, però també parlarem d'una nostra contribució com a secció filològica, que són els recursos digitals que posam a l'abast de tots els parlants i de tots els que es dediquen a l'ensenyament també de la llengua catalana. És una activitat de l'acadèmia oberta als ensenyants. Sabeu que tenim tres acadèmies obertes. Crec que la dels ensenyants és la que té més participants inscrits i jo encara us anim a inscriure-us-hi si és que encara no ho heu fet, i tenim avui un èxit de participació perquè tenim 75 inscrits, si no ha crescut avui mateix, entre els presencials i els que ens miren i que també poden participar des de casa. Gràcies a tots, primer de tot, als que hi contribuireu amb una de les ponències que s'han anunciat o als altres amb els vostres comentaris. Les acadèmies obertes són frontisses que tenim per comunicar-nos amb els usuaris principals de la llengua, amb els professionals destacats de la llengua, com són els escriptors, els editors, els correctors, els traductors i sobretot també, naturalment, els ensenyants. Jo no dic res més que repetir la benvinguda i l'agraïment per l'interès, i ja cedeix la paraula a la coordinadora de l'Acadèmia Oberta als Ensenyants, que ens explicarà el desenvolupament de la jornada d'avui, del seminari d'avui. Endavant, doncs, Anna Barça. Bé, en seré molt breu. Només també donar-vos la benvinguda i agrair-vos la presència a tots els que sou aquí i els que sou en línia. Estem, doncs, francament contents perquè sembla que és un tema que interessa, i justament per això, per començar el curs, hem triat un tema que sembla que interessa als ensenyants i que és una feina que han de fer i que és moltes vegades, doncs, dura i difícil de fer, i una mica, segons ens arriba, doncs, cada vegada una mica més, no? Per tant, hem pensat que un seminari que proporcioni eines, estratègies, recursos, metodologies per ajudar els ensenyants a fer la feina d'una manera més eficaç, més eficient, més còmoda, més segura, doncs, seria d'utilitat, que és el que esperem. També estem molt contents i els vull agrair als quatre participants que s'hi van sumar, doncs, de seguida, molt d'entusiasme, i doncs que ens dedicaran la seva saviesa aquesta tarda. Després ja els anirem presentant, ara no cal tornar a fer les presentacions. Tots quatre són especialistes en el tema de l'escriptura des de diferents punts de vista. Generalitzant molt, podria dir que Montserrat Castelló és especialista des del punt de vista de, diguem-ne, de la psicologia, si ho dic malament ja em corregirà. En Xavier Fontic des del punt de vista de la didàctica i de les relacions entre l'escriptura i la gramàtica, o com el coneixement metalingüístic és útil per l'escriptura. I en Llorenç Comajoan, s'ha dedicat, molts de vosaltres també ja el coneixeu, s'ha dedicat a qüestions de llengua, d'aprenentatge de segones llengües, de retroacció d'escriptura, que és el que avui ens explicarà. I tot i que m'he saltat l'ordre del programa, acabem amb una persona de la casa, el senyor David Ordóñez, que us presentarà els recursos de què disposa la secció filològica
i bàsicament centrarà en exemples pràctics de com fer-los servir, de com explotar-los. Per tant, doncs, res més, agrair-vos la presència, esperem que sigui profitós per tothom. I abans de plegar i donar pas a la primera conferència, una informació de tipus pràctic, com que la major part de les persones esteu connectats des de casa, en el final, en el debat i les conclusions, us demanem que si voleu intervenir, aixequeu aquesta maneta que surt en el Zoom i aleshores els tècnics us donaran pas al micròfon, perquè durant el seminari doncs, els micròfons estan tancats perquè es pugui sentir bé els ponents. Doncs moltes gràcies. Continuar amb la presentació de la primera ponent, Montserrat Castelló i Badia. És catedràtica de la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i l'Esport, Blanquerna, i directora de l'Institut de Recerca en Psicologia, Aprenentatge i Desenvolupament, RE-PSI, de la Universitat Ramon Llull. És també membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. Es va doctorar en Premi Extraordinari a la Universitat Autònoma de Barcelona amb la tesi Ensenyament i aprenentatge d'estratègies d'escriptura argumentativa. Ha estat guardonada amb el Premi Nacional de Pedagogia Rosa Sensat. És investigadora principal del grup interuniversitari de recerca consolidat i finançat, Seminari Identitat i Noves Trajectòries Educatives, CINTE. Les àrees de recerca prioritàries del grup se centren en l'escriptura com a eina d'aprenentatge i de comunicació científica i en la identitat com a dimensió essencial del desenvolupament dels científics i professionals. Ha estat professora invitada a diverses universitats als Països Baixos, Finlàndia, Regne Unit, Estats Units, Xile i Dinamarca, i suposo que me'n deixo algun. La seva docència i recerca s'ha centrat en l'escriptura com a eina d'aprenentatge, d'identitat i de creació de coneixement. És editora de la revista internacional Journal of Writing Research des de 2012 i forma part del consell editorial de diverses revistes científiques nacionals i internacionals. És membre de l'European Association of Research on Learning and Instructions i n'ha estat part de l'Executive Committee, a més de fundadora de l'Special Interest Group on Researcher Education and Careers. Actualment lidera dos projectes europeus, tres de nacionals, ha estat membre de la Comissió per l'Avaluació de la Qualitat de la Docència de l'ACU, és autora de centenars de publicacions científiques, la major part en revistes de gran impacte del primer quartil. És pionera en l'estudi de processos psicològics, dels processos psicològics que comporta l'activitat d'escriure en l'àmbit català, especialment l'escriptura científica, i en els darrers anys ha esdevingut un referent internacional en la formació d'investigadors i en la seva incorporació a l'àmbit professional. T'agraïm molt doncs, que hagis volgut participar i tens la paraula. Moltes gràcies, Anna. Bona tarda als que sou aquí i als que us puc veure la cara i també molt bona tarda als que sou a casa vostra. Espero que en algun moment tinguem també oportunitat d'interactuar. Moltes gràcies per invitar-me en aquesta jornada, especialment als que l'heu organitzada i a tota la secció filològica que teniu la iniciativa. A mi m'agradaria començar complementant aquesta amable presentació per afegir-ho alguna mica de context, un context diferent a la meva trajectòria i per què estudio això. M'agradaria, si m'ho permeteu, fer-ho amb un acudit que és de psicòlegs. Per cert, soc psicòloga de l'educació, que els psicòlegs ens consideren a mig camí entre la psicologia i la pedagogia. No sé si heu sentit mai un acudit que... quan el vaig començar a explicar, era relativament novedós, ara ja no és tant, que diu que hi ha una persona que torna a casa després de sopar, cansat i és fosc, i arriba davant de casa i no troba les claus. No troba les claus, s'ha perdut les claus, m'han caigut les claus i comença a buscar-les. De sobte passa una altra persona i diu, què fas aquí a terra? És que no trobo les claus, és que no puc entrar a casa perquè no trobo les claus. I l'ajuda, i estan els dos buscant les claus i al cap d'una estona que no les troben, l'altre, el que ha arribat, li diu «Estàs segur que t'han caigut aquí?» I la persona diu «No, la veritat és que no ho sé». Diu «Llavors, per què busquem aquí?» És que aquí és on hi ha la llum. No? I aquesta és una mica la diapositiva.
Per què us ho explico, això? Què té a veure amb l'escriptura i amb la meva trajectòria? Té a veure, perquè quan jo vaig començar, i quan vaig fer aquesta tesi, i vaig començar a interessar per les estratègies d'escriptura secundària, llavors, en l'àmbit de la psicologia, començàvem, a finals dels 80, a principis dels 90, començàvem a desempaquetar el que enteníem que era l'escriptura. Fins llavors, l'escriptura no havia estat objecte d'estudi per la majoria dels psicòlegs, tampoc pels psicòlegs de l'educació, i no ho havia estat perquè tampoc parlàvem de processos cognitius. Estàvem bastant dominats pel conductisme i, per tant, parlàvem d'estímul-resposta. Quan es comencen a estudiar els processos cognitius, es comença a analitzar que hi ha un conjunt de subprocessos, així com els anomenàvem en aquell moment, que tenen a veure amb planificar, tenen a veure amb revisar, i això és el que, d'alguna manera, permet orquestrar un procés de composició d'un text i, per tant, la gestió interactiva, veieu que les fletxes són d'anada i tornada, no? Entre aquests tres subprocessos és garantia d'èxit. Aquí és on hi havia la llum, aquí és on investigàvem i aquí és on jo em vaig posar inicialment. Al cap d'uns anys, una companya meva, això no és un acudit, és una anècdota real, una companya meva, que companya del doctorat, que llavors era professora a la Universitat de Girona, ens vam trobar una tarda i diu, què tal, què fas, bé, no sé quants, i em va explicar, mira, el meu fill, això que tu feies a la tesi, aquesta cosa que tu fas de la planificació i escriure i tal, ho fan a la seva escola. I dic, ah, doncs molt bé, mira que bé. I llavors li pregunto, i què tal? Diu, la veritat és que no sé molt bé com funciona, perquè l'altre dia vaig arribar a casa i li vaig preguntar, què, Pol, has acabat els deures? Sí, gairebé, em falta només una cosa, què has fet? Doncs he fet els deures de matemàtiques, he fet no sé què, he fet una redacció i ara em falta omplir el full de planificació. I la meva amiga em va dir, això és una mica estrany, dic, sí, molt, estranyíssim. I aquesta va ser la primera o la segona o una de les unes quantes senyals d'alerta que en aquells moments ja teníem, de que la cosa era més complexa, segurament era diferent, segurament no podíem o estàvem o alguns contribuïem a que es mecanitzés un procés que té molt poc de mecànic. I vam començar alguns a estudiar fora de la llum aquest procés complex que implica escriure. I us volia explicar primer què entenem ara, després dels anys, ja han passat ja gairebé 30 anys des de llavors, què entenem per escriure a secundària, de què parlem, molt breument, només per després entendre bé com els processos de regulació són essencials quan parlem d'ensenyar i aprendre a escriure. I els processos de regulació que tenen a veure amb regulació externa i interna, i en parlaré breument, són els que estan definitivament connectats amb el que entenem com a revisió i retroacció. Per això són tan centrals. I per últim, jo faré només unes pinzellades perquè després hi haurà oportunitat amb les dues ponències posteriors de segurament entrar més a fons. Jo faré només una pinzellada de com hi ha algunes idees rectores, alguns eixos que haurien d'orientar l'ensenyament del procés de composició si volem que aquestes eines que tenen a veure amb aprendre a regular aquest procés funcionin. Bé, de què parlem? Una manera d'entendre-ho seria, parlem d'això. Quan parlem d'escriure, parlem d'un objecte, l'escriptura, que reflecteix allò que hi ha davant. En aquest cas hi ha una planta, hi ha un mirall, veiem la planta. Aquesta és una forma d'entendre l'escriptura. De fet, l'escriptura en moltes ocasions serveix per ensenyar, demostrar, treure, reflectir allò que sabem i, per tant, aquesta seria una excepció. Bastant més interessant, bastant més necessària des del punt de vista de l'ensenyament i l'aprenentatge és la segona excepció, que és la que té a veure amb, sabeu que un li pot donar un botonet a determinats miralls i es converteixen en transparents, no? I llavors veiem el que hi ha darrere. I en aquest cas el que permet això és veure la persona que mira l'objecte i, per tant, fer una reflexió sobre com aquesta persona interpreta l'objecte. I aquí no tenim l'objecte directament reflectit en el mirall, sinó que tenim algú que l'interpreta.
I aquest algú que l'interpreta es posiciona de diferents maneres. Jo puc parlar d'aquesta planta, o la nena aquesta pot parlar d'aquesta planta com un objecte que té a casa seva, o com un objecte que contribueix a embellir la situació, o com una relació que ja té amb les plantes o el que sigui. Per tant, amb una primera característica que a mi em sembla fonamental és la de tenir present, sobretot des del punt de vista educatiu, passa sempre, però des del punt de vista educatiu em sembla que estem obligats a tenir-ho present, que l'escriptura és en ella mateixa una eina epistèmica. És una eina que permet repensar-nos. És, de fet, l'eina més potent per repensar els nostres propis pensaments, perquè ens permet exterioritzar-los, jugar amb ells, elaborar-los, fer-los més complexes, i això, en definitiva, el que permet és transformar la informació, transformar informació que hi ha fora, la planta, en coneixement, en una manera d'interpretar que tenim nosaltres aquesta planta. I això està íntimament connectat amb el pensament crític, o pot estar-hi. Jo no dic que sempre passi, però això pot, l'escriptura facilita que això passi. Aquesta és una primera excepció. Jo sempre, quan penso en l'escriptura epistèmica, penso en textos de Borges. Borges, sabeu que, a més d'escriptor, va ser bibliotecari durant molts anys a Buenos Aires, i té una frase que em sembla singularment interessant, que, com veieu, diu: ordenar biblioteques és exercir de manera silenciosa l'art de la crítica, quan encara les biblioteques s'ordenaven de manera manual, perquè quan ell estava de bibliotecari es feien de manera manual. Una mica aquesta seria la idea, no? També escriure pot ser exercir de manera molt menys silenciosa l'art de la crítica. Quan un escriu, selecciona, obvia, destaca i, per tant, fa un exercici, o pot fer-lo, crític amb la informació que li ha arribat. Una segona característica del que entenem per escriure és la consideració de que l'escriptura, al contrari del que inicialment i de manera bastant ingènua alguns suposaven, no és una activitat solitària i individual. És bàsicament una activitat dialògica i col·laborativa. I aquesta és una altra mirada diferent sobre el que representa l'escriptura. Col·laborativa i dialògica des de la perspectiva inter i des de la perspectiva intratextual. Els meus avis, jo soc de les Terres de Lleida, i tenia uns avis que em deien: nena, jo llegia molt, m'agradava molt llegir, i que el llegir no et faci perdre l'escriure. I a mi em semblava una frase estranya, rara, molt rara. Després, amb el temps, he entès que el que ells volien dir és que, clar, llegir és una activitat, o per ells era una activitat contemplativa, estàs per aquí tirada al sofà, no fas res, i en canvi escriure és una activitat proactiva, una activitat que et porta a seleccionar, a actuar d'alguna manera, i que permet fer canvis. Bueno, una bona intuïció tenien. De totes maneres, obviava, aquesta dita popular obvia, que les relacions entre llegir i l'escriure es poden entendre, i de fet jo crec que s'han d'entendre, com a esglaons d'un diàleg inacabable. És molt difícil d'imaginar escriptura sense lectura i lectura sense escriptura, i així successivament, especialment en situacions educatives. Quan més pugem al nivell educatiu, més succeeix això. Escrivim sempre en resposta a altres textos, ho sapiguem o no, formem part del nostre bagatge de coneixement, i esperant que altres ens responguin. Ens en entenem o no? Ara és bastant evident amb les xarxes, anys enrere ho era menys. I això és el que anomenem el diàleg amb altres textos. De totes maneres, avui en dia no és fàcil alçar la veu en un context tan superpoblat de veus. I això és especialment complicat quan parlem d'etapes secundària, també d'universitat, és especialment complicat. És difícil trobar una veu diferent, o trobar la pròpia veu, o saber què vols dir i com et vols posicionar en aquest context on hi ha molt soroll, no? Ja n'hi ha moltes de veus. I jo crec que ho facilita, i de fet hi ha moltes dades al respecte que ho posen de manifest, si
entenem que del que es tracta és d'entrar en una determinada conversa i cal primer reconèixer les altres veus per entrar en una determinada conversa, si no, és molt difícil participar de la conversa si no reconeixem les veus. De totes maneres, una conversa molt particular, òbviament, perquè és una conversa en la que no es comparteixen les coordenades d'espai i de temps, en la que no es comparteix a vegades un mateix context sociocultural, això és impensable en la conversa oral i cara a cara, no? És una conversa en diferit. Això la fa més complexa, però també la fa més... Bueno, té unes característiques particulars, no? Depèn, com ja hem dit, del que hem llegit, del que hem vist, del que hem viscut, però també depèn de la finalitat, de per què escrivim. Hi ha d'haver un motiu, pot semblar una obvietat, però quan un analitza situacions educatives, des de la perspectiva de l'estudiant, hi ha moltes situacions en les que no és gens evident per l'estudiant per què està escrivint, més enllà de perquè algú vegi si ha entès o sap reproduir el que se li demanava o se'l pot avaluar d'una determinada manera. I també a qui ens adrecem. Una altra obvietat, però en contextos educatius és o pot ser freqüent que ens adrecem només a una figura que sovint és el professor o altres companys que ja saben el que direm i pels quals aquesta informació no aporta cap tipus de novetat. És estrany participar d'una conversa d'aquest tipus. És estrany, es converteix en un exercici una mica fútil, una mica estrany, no? Hem dit que és una activitat dialògica inter- i intratextual. Aquí ve la psicòloga. Aquesta imatge és una mica inquietant, ja ho sé, però mira, és il·lustrativa. No. Cada vegada penso, potser que la canviïs, però la deixo perquè és il·lustrativa. Perquè és veritat que... la nostra ment està poblada d'altres veus, malament rai si no ho està. I hi ha veus que són més significatives que unes altres. I a l'hora d'escriure s'estableix un diàleg intern amb aquestes veus que ens permet posicionar-nos d'una determinada manera davant d'un text, que ens conformen aquestes veus. I per tant ens permeten prendre una mirada diferent davant d'allò que estem escrivint. Això, en el fons, té molt a veure amb el desenvolupament identitari. Té molt a veure amb ocupar una posició i amb gestionar aquestes veus per primar-ne unes per sobre de les altres o per arribar a compromisos entre elles o per generar aquesta veu pròpia a partir d'ell. I això passa sempre també en l'escriptura, aquest diàleg intern. L'última característica de la que us voldria parlar és la que té a veure amb les característiques híbrides de l'escriptura. Híbrides no només perquè parlem de lectura i escriptura com a part de la conversa, sinó també perquè el que fem és gestionar el que podríem dir textos intermedis. No són encara esborranys. Aquest text que teniu aquí és d'uns estudiants universitaris amb els que jo treballava, que havien de fer un text a partir d'una presentació que ja havien fet. El que hi ha a la banda més de la dreta és la presentació, és la diapositiva de PowerPoint, vessada literalment en format de text. No és text encara, és una còpia del que havien fet a la presentació. Però aquesta còpia el que permet és començar a explorar idees i el que permet és elaborar aquestes idees fins que arribem a una primera escriptura, que serà un esborrany encara, però que serà ja una escriptura comunicativa que algú pot començar a entendre, en la que algú altre pot començar a intervenir. I gestionar aquests textos intermedis, que no són text, però són... Què són? Sí, són planificació, però no només. No? És a dir, ja són part del procés de composició, és una activitat molt híbrida, perquè té a veure amb gestionar diferents tipus d'informacions. També ho és quan passem de gràfics o de taules a textos. No? És a dir, com ho fem per passar? És opac aquest procés pels estudiants i aquests subactivitats que hi han implicades són susceptibles de ser ensenyades. És híbrida també perquè implica gestionar diferents modalitats que apareixen no només en les xarxes, aquí teniu les icones de les xarxes, però que també apareixen en qualsevol text que un llegeixi en pantalla, textos que cada vegada més són discontinus, que estan enllaçats i que per tant permeten lectures particulars per escriptures molt particulars i per tant molt amb fils no necessàriament lineals.
i que combinen varietats de registres i modes. Mai com ara. Mai com ara això s'havia pogut fer de manera tan fàcil, aparentment, i tan ràpida, aparentment, també. Bé, passem al segon punt, els processos de regulació. M'agradaria posar-vos un exemple per parlar de regulació. Segur que tots teniu a casa, jo tinc, un regulador d'aquest tipus per la caldera de la calefacció. Simple, no? O sigui, baixa la temperatura, s'activa la caldera. Arriba la temperatura que tu li has posat, es para la caldera. Una variable, una maquineta que regula aquesta variable. Ara hi ha models bastant més sofisticats. No sé si vosaltres en teniu, jo no, però expliquen que és... Tu pots baixar una aplicació i pots controlar-ho tot, des de la persiana fins a la nevera, fins a la, i per descomptar la calefacció, engegar-la, parar-la, pujar-li la temperatura, baixar-la, etc etc. Encara hi ha una altra sofisticació, que són les cases domòtiques, que el que fan és, no només ho programes tu, la pròpia casa pren. Fa una por espectacular, però és possible tècnicament. Què vol dir que la pròpia casa aprèn? Bueno, doncs aprèn que si li poses la rentadora dues vegades a la setmana i aquella setmana no li estàs posant, surt una alarma i et diu la rentadora, o que si tens una nevera d'aquestes domòtiques i tu havies de comprar formatge i no n'has comprat, doncs a la tercera setmana que no en compres te'l treu, perquè diu, bueno, doncs potser aquesta gent fa dieta. És a dir, el sistema aprèn i regula ell mateix en funció de les característiques contextuals que llegeix. Això és molt interessant si ho sabem ensenyar en contextos d'escriptura, perquè això és regular el procés de composició, també, al marge de que ho puguis fer a casa. Què vol dir regular? Doncs vol dir fer això que fan aquestes cases domòtiques, però fer-ho tu, solet, o amb altres, si escrius amb altres, que és una mica més fàcil, a l'hora d'escriure. Per tant, implica una activitat complexa, recursiva, molt situada, perquè ha de llegir del context en el que es troba. No és el mateix regular per escriure un conte a nens petits que regular per modificar el conte de la Caputxeta per adults. No té res a veure el procés de regulació que has de fer. Que implica aquesta retroacció cíclica i contínua sobre el que penses, el que fas, el que sents, durant el procés de composició. Afecta del lèxic al discurs i passa durant tot el procés de composició. I, a més, es produeix tant de forma activa, explícita, conscient, com de forma implícita, depenent de quanta pràctica tinguis a posar en marxa aquests processos de regulació. Com anem de temps, Anna? Sí? Vale. Perquè us ensenyaré un exemple, si anem bé, si no, no us l'ensenyava, d'escriptors experts. Com regulen escriptors experts per mostrar una mica aquests processos explícits i implícits. No? Nosaltres durant uns anys vam seguir professors universitaris, però també escriptors experts, durant els processos de composició. I el que fèiem era instal·lar-los un programari que copia, és a dir, grava tota la pantalla, enregistra tota la pantalla, instal·lar-los un altre programari que enregistra tot el que escrius i, per tant, el tipeig, és a dir, com vas recollint, si borres, si no borres, tot això, i, a més, recollíem els esborrats. I, per tant, intentàvem fer una arqueologia, una reconstrucció del procés de composició. I després els entrevistàvem i els dèiem, mira aquí què has fet, això per què ho has fet i tal, per si se'n recordaven i ens podien donar algun tipus d'explicació complementària. Què ens va passar una vegada que ens va cridar molt l'atenció? Després ens va passar més, però la primera vegada que ens va passar no teníem explicació per això. Un escriptor, això és una discussió d'un article científic d'un professor universitari que estàvem seguint, va escriure una frase com aquesta, que tampoc té més, és una frase relativament habitual en les seccions de discussió. No? Seria necessari tenir més informació per validar algunes hipòtesis, els resultats apunten que en primer lloc, tal i qual. No té més. No? El que ens va resultar estrany és que després d'escriure això, va estar com gairebé 3/4 d'hora polint, editant, canviant aquesta frase que a nosaltres ens semblava molt poc editable, és a dir, que tampoc tenia tant interès. I a més, les modificacions són subtils, són de modelitzadors,
canvis tan poc substancials, aparentment. No? Després, quan li vam preguntar, ja veieu com acaba la frase, està més modalitzada, però tampoc és que canviï molt el sentit i el significat. El sentit potser sí, el significat menys. No? És quan li vam preguntar, bueno, quins problemes has tingut, com ha anat, bé, tot bé, no he tingut cap problema especial. I llavors hem dit, home, cap problema especial, és estrany això que ens ho diguis, no? Has estat tres quarts d'hora en una frase, ens ho hauries d'explicar, i llavors se la mira i ens diu, ah, bueno, sí, no, però això és habitual, bueno, és habitual, tanta estona en una frase, i llavors ens va dir, no, és que jo aquí estic discutint uns resultats i tinc molt clar que aquest article el llegirà algú d'un altre equip, ens va dir qui era, etcètera, etcètera, que ha treballat amb temes similars i que no està d'acord amb el que jo diré i que ells han arribat a conclusions diferents. I llavors jo tinc bona relació, tampoc vull que... i vull continuar explorant això perquè només tinc aquestes dades, però no vull deixar de dir-ho, però tampoc vull que s'ho agafin malament. I ens vam quedar... Això no era un problema per ell. Això és bastant sofisticat, té a veure amb una regulació com la del formatge, que la nevera decideix que no te'l poso perquè ja estàs fent, és a dir, té a veure amb un context socialment situat, perquè penso que aquell ho llegirà, això no ho diré, si no, sí que ho hauria dit, de manera molt més contundent. No? Per tant, aquest és un exemple de regulació implícita, que difícilment, porto molts anys treballant amb escriptura, no sé si vosaltres heu trobat, però difícilment trobem amb nanos de secundària, tampoc en universitat. No? Perquè això és molt complicat i perquè això, permeteu-me dir-ho, ho ensenyem bastant poc. Llavors, els estudiants, en general, tenen poca regulació interna, ells tenen dificultats per escriure, escriuen i quan han acabat d'escriure està fantàstic perquè la pàgina està plena, ja està. I a veure, no em demanis ara massa cosa més, tampoc. I per tant, internament hi ha poc procés de regulació. Llavors, què passa? Que aquest procés de regulació ha de venir de fora i ve de fora. Es produeix una regulació externa, hi ha algú que et diu la calefacció està a tope, baixem-la, o aquí passa no sé què. I per tant, els companys o el docent, normalment el professor o la professora, doncs donen indicacions. Aquesta és una regulació externa. Us he posat aquí amb interrogant, no ens donarà temps, però és un gran tema, us convido a fer un seminari només d'això. La intel·ligència artificial, els models d'intel·ligència artificial donen aquesta retroacció, poden fer aquesta regulació interna, bueno, o externa, bueno, és un tema, vale? No farem spoilers. A què hauria d'ajudar aquesta regulació externa? Hauria d'ajudar a que l'estudiant detecti problemes i tingui estratègies. Per tant, la regulació externa hauria de fer èmfasi en com ha detectat el problema, no en el problema, sinó en com l'ha detectat, perquè si no, no podrem entrenar a l'estudiant perquè ho faci ell. I quines són les millors estratègies i per què? O li sembla amb ell que són les millors i per què? Més important el per què que el tipus d'estratègia que posem en marxa, perquè n'hi ha moltes possibles en general. I això vol dir treballar amb aquests textos intermedis, treballar amb els esborranys, treballar amb tot això que passa quan apareixen els problemes, perquè si no, només veiem el resultat del problema i com s'ha resolt el problema. Tot això només té un objectiu, que el sistema ho incorpori, vale? I la màquina vagi sola. Pobre, l'estudiant no li direm que és una màquina, però sí que té a veure amb que l'estudiant faci seva aquesta detecció, aquesta anàlisi i després... aquesta posada en marxa d'estratègies que ho permetin solucionar. No? Si anem després als dos termes que jo crec que ens han d'ocupar la resta de la tarda, la revisió i la retroacció, i fem un paral·lelisme o fem una extrapolem amb el que acabem de dir, jo crec que va bé entendre la retroacció com una forma, n'hi ha altres, de regulació externa, perquè normalment ve de fora la retroacció. És una situació
jo que sé, aquesta mateix, de que els nanos estan escrivint un text, això és una situació bastant real, de fet l'hem tret d'un exemple de no fa gaires dies, uns nanos de secundària que han d'escriure un text sobre el canvi climàtic, tenen diferents fonts d'informació, textos que facilitzen un aspecte, un altre, etc., i han d'escriure un text ells. I la profe els pregunta com va, estan escrivint en grup, i ho fa tal, estem una mica bloquejats, i aquesta definició ens agrada molt, però clar, no la podem copiar, i ja ens agrada, i ja és una de les dificultats que sovint tenen, no? Però si ja està bé, què vols que faci? Jo millor no ho escriuré. I llavors el profe els diu, és que potser no has de posar la definició, és que potser el tema aquest és molt ampli i el que heu de fer és escollir un aspecte de del canvi climàtic i veure com una qüestió específica, ella els posa un exemple, i llavors això us permetrà de manera més fàcil fer un text vostre. Això és un exemple, entre molts, no? De detectar un problema, veure quina estratègia pot estar millor, si això ho sistematitzem, forma part d'aquest procés de retroacció, que pretén que al final ells puguin revisar. I per tant, quan la regulació passa a ser interna, és quan la revisió és efectiva. Segur que si esteu a secundària o a primària també passa una mica, i a universitat també passa, quan li dieu a l'estudiant, però això ja està revisat, doncs sí, i et miren, volen dir, si no hi ha faltes, no hi ha errors, no hi ha no sé què, revisar és detectar problemes finals i s'acabó. Clar, no és efectiva aquesta revisió, perquè no hi ha aquest procés intern de detecció de problemes. Per tant, quan és capaç l'estudiant de detectar problemes i disposar d'estratègies, és quan pot revisar. I aquí jo no m'hi detendré, però segur que després en parlaran al llarg de la tarda, hi ha un cas molt particular que és el de l'escriptura col·laborativa a les aules. És a dir, quan jo no escric un únic text com a estudiant, sinó que escric un text amb altres, és quan aquests processos o aquest pas entre la regulació externa i la interna, la retroacció i la revisió, és més fàcil perquè és més visible. Perquè si escrivim tres o quatre i n'hi ha un que ja és capaç de detectar un tipus de problemes, mentre que jo en puc detectar uns altres i l'altre uns altres, entre tots som capaços de dur a terme processos de revisió més sofisticats del que seríem capaços de fer si escrivíssim de manera individual. He dit que només faria dues indicacions generals sobre aquest tercer punt, com podem ensenyar-ho això, però també donaria, segurament, i jo estic segura que en Llorenç i en Xavier ampliaran. Ja em perdonareu, perquè això és, ja sé que és una provocació i no passa. ¿Vale? Però no fa gaires dies em sembla que es va morir aquí, no? I a mi aquestes tires de Mafalda m'agradaven molt. Ja no escrivim, òbviament, ningú escriu mi papa fuma su pipa, ni mi mama mi mima, ni res de tot això. Però salvant totes les distàncies, quan alguns estudiants, i no fa gaire, n'he vist alguns, a secundària escriuen, i a primària també, el que han fet a l'excursió de la setmana passada, que van anar tots junts, o a la sortida, que van anar no sé què, i han de fer una redacció sobre això, o han d'explicar què va passar el cap de setmana, o què van fer l'estiu, o quan fem aquest tipus de demandes, salvant totes les distàncies, la situació que s'amaga sota d'aquestes demandes és força similar. Es tracta d'escriure un text que no té un destinatari clar, que no respon a cap necessitat comunicativa, a la sortida hi érem tots, perquè en la sos hem d'explicar què ha passat a la sortida, tothom ho sap, i que previsiblement no aportarà res de nou a qui ho llegeixi. Per això és tan pesat també revisar aquests textos si ets un docent. Perquè clar, és que tu també hi eres a la sortida. Que té molt poca gràcia tot plegat. Tot plegat té molt poca gràcia. No? Clar, això és la millor manera de tornar a aquell punt de partida en què, no sé si us recordeu, però el Pol escrivia un text i després feia el full de planificació, de que havia convertit tot un procés que havia de ser de planificació en mecànic. És la millor manera de tornar a convertir l'escriptura en un procés mecànic, de resolució d'un exercici i sobretot no fer faltes perquè això és el que acabarà comptant. No? Ja està,
poca cosa més. Clar, hi ha un primer mantra, un primer eix que hauria de guiar totes les decisions després que un prengui en l'àmbit de la programació i del que es fa a classe, que és, hauríem de ser capaços, sembla complex i a vegades no ho és tant, de convertir l'aula en una comunitat discursiva i d'aprenentatge. Per definició, se suposa que som una comunitat d'aprenentatge. Moltes vegades som molt poc una comunitat discursiva, on escriure sigui funcional. No? Hi ha moltes maneres d'aconseguir això. Una comunitat discursiva és una comunitat en la que els significats són compartits respecte al discurs, al text, al que pretenem comunicar. I això s'ha de crear. Això no ve fet de casa quan arriben els estudiants i s'ajunten en una aula. Hem d'aconseguir crear aquests significats compartits. I això no es fa si no en parlem, si no els posem sobre la taula, si no els desempaquetem. Hi ha maneres. Potser les més generals i també a nivell de reflexió són les que tenen a veure amb justament jugar amb aquest paper híbrid del que parlava fa una estona i utilitzar activitats que n'hem anomenat al llarg dels anys llegir per escriure o parlar per escriure, en la que fem usos diferents de la lectura i de la conversa, de la discussió, justament per contribuir, perquè aquestes activitats contribueixin a l'escriptura. Per tant, quan diem llegir per escriure, no diem que llegim per saber de què va el text. Aquesta és una lectura necessària i imprescindible i que segurament ja l'hem fet. Diem que llegim per veure com un escriptor que va fer aquell text, perquè hi va haver algú que va escriure aquell text, malgrat els estudiants no hi pensen mai en això, va prendre determinades decisions i, per tant, llegim per inferir aquestes decisions. Com va començar aquest escriptor, aquest text? Per què el devia començar d'aquesta manera? Com va organitzar la informació? Ens ha donat exemples? No ens n'ha donat? Per què ho ha fet això? Hi ha algú que va prendre unes decisions darrere d'això i són susceptibles d'anàlisi. I això contribueix a crear una comunitat discursiva i contribueix a crear coneixement sobre què és escriure. I, per tant, ens permet aprendre a escriure. És una lectura molt diferent, una lectura que fem com a escriptors de l'escriptor que hi havia darrere del text. L'altra activitat, així tipus genèric, això es converteix en múltiples subactivitats, L'altra activitat genèrica és la de parlar per escriure. Vale? I també en aquest cas la idea seria, no parlem, o podem fer-ho, però això és més freqüent, sobre què escriurem i per tant fem una pluja d'idees, etc. Està bé, està molt bé, això ens permet començar amb l'escriptura elaborativa tots junts, etc. I també l'exploratòria, sinó també parlem de com escriure. Per què ho farem d'aquesta manera? Per què no ho farem d'una altra? Per què no volem començar no sé com? Podem començar amb un acudit? Podem començar d'una altra manera? Què passarà si comencem així o comencem així? I això ho podem fer abans de començar o ho podem fer després, quan ja tenim el text acabat i podem veure què han decidit aquest equip que no ha decidit l'altre i per què ho ha fet d'aquesta manera i no de l'altra. I continuem aprenent sobre com escriure i continuem generant una aula en la que hi ha una comunitat que comença a tenir característiques de comunitat discursiva, perquè ha compartit uns significats respecte a per què els textos, si es fan així, acaben provocant determinades sensacions o si... Aquesta és una primera idea rectora. La segona, i a mi em sembla que també és igualment important, és la que té a veure amb fer de l'escriptura una activitat col·laborativa i interactiva, oblidar-se d'aquesta situació d'escriptura individual, almenys a l'aula. A l'aula. Això no vol dir que els estudiants escriguin en grup fora de l'aula i ens presentin un text entre tres que nosaltres no hem vist ni hem controlat. Estic pensant en escriure dins de l'aula de manera col·laborativa, perquè nosaltres veiem el que passa llavors i puguem veure com es produeixen els processos de planificació conjunta, en què es fixen, com es fa aquesta discussió de parlar sobre com aprendre i com escriure, i que nosaltres puguem veure com comencen, on s'encallen, què passa durant aquests textos intermitjos, que nosaltres puguem veure com es comença a regular de manera interna i quins processos de revisió es posen en marxa. Perquè quan ens hi fixem, passen coses interessants en aquests processos. Interessants no vol dir correctes, interessants.
vale? Aprofitables des d'un punt de vista educatiu. Moltes vegades no són correctes determinats raonaments, des d'un punt de vista normatiu o des del punt de vista que nosaltres volem, però hi ha un raonament metalingüístic, segur que en Xavi parlarà d'això. Hi ha un raonament darrere d'aquests processos de discussió. Això es pot aprofitar si ho veus, si no, no es pot. Farem menys textos, segur. També tindrem menys feina a casa per revisar. Però aprofitarem més la generació de discussió dins de l'aula que ens permetrà crear aquesta comunitat discursiva. Això són exemples de revisió col·laborativa i de coavaluació, n'hi ha centenars. Deixeu-me acabar amb una reflexió que feia Augusto Monterroso, que la va fer en castellà perquè és un escriptor d'Uruguai, que deia unes dos, us la llegiré en castellà perquè té una sonoritat diferent. Uno es dos, el escritor que escribe, que puede ser malo, y el escritor que corrige, que debe ser bueno. A veces de los dos no se hace uno. Y es mejor todavía ser tres, si el tercero es el que tacha sin siquiera corregir. Y si además hay un cuarto, que lee y al que los tres primeros han de convencer de que sí o de que no, o que debe convencerlos a ellos en igual sentido. No és això el que queria dir Walt Whitman quan su «soy una multitud», aquest és aquell cap on té tot de veus, aquella persona, però se parece bastante. És una reflexió que la va fer el 87 i jo crec que és tan vigent. Aquesta multitud l'hauríem de reproduir a les aules. I jo crec que és una bona màxima per tenir present. I amb aquesta, jo no puc millorar-ho com els estudiants, aquesta cita de l'Augusto, jo no la puc millorar, per tant, ho deixaria aquí, si us sembla bé. Moltes gràcies a tots. Passem, doncs, a la segona presentació, que la farà el David Ordóñez i García. Ell és llicenciat en Filologia Hispànica per la Universitat de Barcelona i màster en Lexicografia per la Universitat Pompeu Fabra. Llevat d'un breu parèntesi en què va fer de lector d'espanyol a la Facultat de Ciències Literàries i Filològiques de la Universitat de Torí, ha desenvolupat la seva carrera professional a l'Institut d'Estudis Catalans. Va treballar en la constitució i la matització del corpus textual informatitzat de la llengua catalana i va ser redactor del Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana, dirigit per Joaquim Rafel. Des de 2015 ha treballat en projectes vinculats amb la normativa, l'ortografia catalana, en què s'ha encarregat de la coordinació tècnica de l'edició en línia, sota la direcció de Vicent Pitarch i Mila Sagarra, a la gramàtica essencial de la llengua catalana i a la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana sota la direcció de Maria Josep Cuenca, especialment en els criteris i en l'enregistrament dels àudios. En el projecte Novetats en els textos normatius, dirigit per mi mateixa. A la secció filològica també s'ha encarregat del suport tècnic a les plataformes de l'Acadèmia Oberta. En l'actualitat treballa des de 2022 en el projecte de l'ortoèpia de la llengua catalana, dirigit per Ramon Sistach i Mila Sagarra. Des del 2019 treballa en el projecte del nou diccionari normatiu, de primer donant suport tècnic al grup de treball de la Comissió de Lexicografia i actualment en les tasques de constitució de la nomenclatura del nou diccionari. Fora de l'Institut ha col·laborat amb Enciclopèdia Catalana en la redacció d'articles del Gran Diccionari de la Llengua Catalana i ha estat assessor lingüístic de la Gran Enciclopèdia Catalana, en què va coordinar un projecte de revisió de la toponímia estrangera. També des de 2021 és professor associat a la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge de la Universitat Pompeu Fabra. Bé, ell us presentarà els recursos de què disposa en línia la secció filològica i que poden ser de més utilitat pel tema de l'escriptura. Quan vulguis. Molt bé. Moltes gràcies, Anna. Bona tarda a tothom. El títol de la meva intervenció, no sé si això fa molt de ressò, és els recursos en línia de la secció filològica com a eines per millorar l'eficàcia de l'escriptura, és a dir, com a eines per la retroacció.
No sé si, clar, fa una mica l'efecte que la meva intervenció serà tindrà per com a objectiu fer una mica de propaganda de les obres de la casa, però realment és que els recursos lingüístics que posa la secció filològica a disposició de del públic en general són eines molt, molt útils i això ho puc dir perquè jo també en faig ús com a professor des de fa uns anys. Bé, com sabeu, l'Institut d'Estudis Catalans l'Institut d'Estudis Catalans és la institució encarregada d'elaborar la normativa de la llengua a través de la seva secció filològica. La secció filològica compleix, doncs, la funció d'Acadèmia de la Llengua Catalana que l'IEC té encomanada, la qual comporta, en primer lloc, l'establiment de la normativa lingüística, en segon lloc, el seguiment del procés d'aplicació d'aquesta normativa i en l'àmbit que li és propi, és a dir, les terres de llengua i de cultura catalanes. I en tercer lloc, l'estudi científic de la llengua, generalment a través de programes de recerca. Com tota llengua de cultura, la codificació normativa de la llengua catalana s'articula a través de tres obres fonamentals, que són les que podeu veure en pantalla. Una ortografia, una gramàtica i un diccionari. A veure, és evident que no podrem explicar tot el que hi ha a la pàgina de recursos lingüístics de la secció filològica, atès que disposem de poc temps per la presentació. I per aquest motiu em centraré en només dos dels recursos, si tenim temps tres, però em sembla a mi que amb dos ja farem prou, per aquesta presentació. Que hem cregut, juntament amb la Navarta, que els professors els podria ser més útils a l'hora de millorar l'eficàcia de l'escriptura dels alumnes. Precisament parlarem d'una gramàtica, aquella que ha estat pensada especialment per al món de l'ensenyament, la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana, d'un diccionari, que és el diccionari essencial de la llengua catalana, que es va obrir al públic l'any passat i que creiem que injustament o per algun motiu que encara no és prou conegut en el món de l'ensenyament i en general pel món dels professionals de la llengua, i si queda temps parlarem una miqueta també de l'ortografia. Ara hauríem de passar a Chrome, sí. Abans d'entrar en aquestes... Sí? Ja hi som? Sí. Abans de... Gràcies. Abans de parlar d'aquestes dues obres, passarem ràpidament per la pàgina web per mostrar-vos quins són aquests recursos i com estan organitzats. Veureu molts recursos, però comentaré breument solament aquells recursos que hem cregut que poden ser, o creiem que poden ser, d'utilitat a l'aula per millorar l'escriptura dels alumnes. Des de la pàgina web de l'Institut d'Estudis Catalans s'hi accedeix a través de la pestanya La llengua catalana, situada a la part superior de la pantalla. Si hi anem, veieu que té un menú desplegable amb tres opcions, doncs seria la tercera, recursos lingüístics en línia. Anem directament amb aquesta pestanya i veurem que aquí hi ha uns continguts organitzats en diversos apartats. En diversos apartats. Tenim en primer lloc gramàtiques i ortografia, després diccionaris i recursos lèxics generals i encara més avall. Anem una mica, mirem-los amb una mica detingudament. En primer lloc, a gramàtiques i ortografia tenim la gramàtica grossa, la gramàtica de la llengua catalana. Després tenim la gramàtica essencial, la GIEC. Després, la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana, que serà la gramàtica de la qual us parlaré. L'ortografia, d'aquestes obres us en parlaré amb una mica de detall. Després en tenim tres obres més. Només us parlaré una mica d'aquesta última, de novetats en els textos normatius, perquè es tracta de l'última publicació de la secció filològica que conté les novetats que introdueixen les gramàtiques i l'ortografia publicades en els últims anys, és a dir, aquestes tres, la gramàtica i l'ortografia, respecte de la normativa fabriana, és a dir, respecte de la normativa anterior. En aquest sentit, és una obra ideal per a aquells professionals que d'alguna manera vulguin tenir una recopilació de tots aquells aspectes gramaticals i ortogràfics que, amb cometes, han canviat respecte del que ells havien après o estudiat.
Saltem un altre apartat i tenim aquí els diccionaris i recursos lèxics. Aquí tenim principalment el DIEC, que tots coneixeu sobradament, el diccionari essencial, el DIEC, que és del qual parlarem en seguida. Tots dos són diccionaris normatius. I a partir d'aquí ja comencem a tenir altres recursos. El diccionari descriptiu de la llengua catalana, el diccionari Alcover-Moll, el diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana de Coromines, que es va posar en línia el febrer, no crec? Sí, el 31 de gener, això. Després, tots tres són diccionaris descriptius. A continuació teniu l'aplicació per accedir a la BDLEX, la base de dades lexicogràfica, que és una interfície de consulta per a la consulta integrada de 13 diccionaris antics dels segles XIX i XX. I, finalment, la proposta de lèxic per a un estàndard oral de la llengua catalana. Obra que pot resultar d'utilitat perquè classifica el lèxic oral bàsic disponible per cadascun dels parlars, dels sis parlars catalans, i per a cadascun dels registres, sigui el molt formal, el formal o neutre, i l'informal o col·loquial. I que és una obra que està especialment pensada o especialment adreçada als mitjans de comunicació, però també als escriptors, i penso que fins i tot a l'aula se'n podria treure algun profit. Us diré només alguna cosa sobre l'Atlas Lingüístic del Domini Català, que permet accedir a la totalitat de mapes, tant de l'Atlas Lingüístic com del Petit Atlas Lingüístic. La manera més pràctica d'accedir als continguts és a través dels índexs. Especialment els materials dels Petit Atlas us poden servir, als professors, com a materials per explicar la variació territorial o dialectològica, particularment en el terreny del lèxic. A continuació, l'apartat següent són recursos terminològics i neològics. Tenim diversos recursos externs, però en els quals la secció filològica hi té algun tipus de participació. I tenim accés a diversos recursos de naturalesa diversa. Només us esmento els que creiem que poden ser del vostre interès. El portal CIT, Terminologia de Ciències i Tecnologia. El cercaterm del TermCat, útil per conèixer les equivalències normalitzades en català dels termes d'especialitat, que, per exemple, pels professors de ciències o pels professors d'alguna disciplina en concret. I, finalment, dos recursos de l'Observatori de Neologia que poden ser també útils als professors de llengua, el Banc de Dades de Neologismes i l'eina Garbell, que és una eina que avalua o calibra els neologismes des del punt de vista de la seva diccionaribilitat, és a dir, l'aptitud que presenten des de diversos punts de vista per entrar o no en el diccionari normatiu. Saltem a continuació als recursos d'onomàstica, on tenim en primer lloc el nomenclàtor oficial de toponímia major de Catalunya, el nomenclàtor mundial, que conté la toponímia de fora del domini català, tenim el nomenclàtor lingüístic, el nomenclàtor toponímic de les Illes Balears, i finalment l'onomasticon Cataloniae de Joan Coromines. Aquí faltaria, perquè realment és un PDF, el nomenclàtor toponímic de la Catalunya del Nord, que és una publicació a banda. A la secció corpus hi tenim el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, el CETILC, permanentment actualitzat, que conté textos de totes les tipologies, literaris i no literaris, de totes les varietats territorials del català, des de l'any 1833 fins al 2020. I constantment es van incorporant textos més recents. Es tracta d'una eina impagable per tots aquells que volen fer recerca en llengua i sobretot en el camp del lèxic, però també en el camp de la sintaxi, per exemple. Si esteu treballant amb una paraula, si voleu trobar exemples o contextos d'ús reals. Ja ho veureu, des de la pàgina de consulta dels diccionaris de l'Institut hi ha un accés directe mitjançant un botó per poder veure directament els contextos del corpus. Seguidament tenim els espais de consulta sobre la qualitat de la llengua, on destacaríem bàsicament l'Optimot, que segurament molts dels assistents ja coneixen. És un servei de la Secretaria de Política Lingüística amb el qual col·laboren la secció filològica a través de l'Oficina d'Estandardització, i el TermCat consisteix en un cercador que permet resoldre de manera ràpida dubtes lingüístics
i que permet consultar de manera integrada diverses fonts. El DIEC, els paradigmes de conjugació verbal de la gramàtica, diccionaris terminològics del TERCAT, el diccionari català-castellà d'enciclopèdia i castellà-català, l'altre, el diccionari de sinònims de franquesa, i encara em deixo coses. I finalment, l'altre recurs que vull destacar és l'espai Critèria. És un espai web que conté documents i serveis, documents i criteris diversos que empra el servei de correcció de l'Institut. Per tant, no és estrictament de la secció filològica, per la qual cosa els continguts no tenen un caràcter normatiu. A continuació, hi teniu accessos directes a cadascuna de les tres acadèmies obertes. Com ha explicat abans el president, l'Acadèmia Oberta és un espai de comunicació entre la secció filològica i els diferents col·lectius professionals que d'alguna manera estan implicats en el procés de construcció, no, de la normativa i de la difusió de la normativa de tot el territori catalanoparlant, i que treballen cadascun en àmbits en àmbits professionals diversos. En tenim el primer que es va crear, que va ser per als professionals dels mitjans de comunicació. A continuació, l'Acadèmia Oberta als Ensenyants, que està especialment adreçada als professors. I l'última que es va crear, que va ser la dels escriptors, traductors i correctors. A través d'aquestes plataformes, a les quals us animo que us hi apunteu, s'avancen i es difonen determinats recursos lingüístics que elabora la secció filològica, fins i tot abans que es facin públics, i eines, documents i notícies que us poden ser d'utilitat en la vostra feina quotidiana. Bé, com haureu pogut observar, encara em deixo coses, com haureu pogut observar, els recursos lingüístics hostatjats a la pàgina web de la secció filològica, de l'Institut, en realitat, tenen una consideració molt diversa quant a origen i quant a valor normatiu. Podem, doncs, d'entrada distingir entre obres normatives i obres i recursos de caràcter no normatiu. Si tornem a tirar enrere i anem al capdamunt de la pàgina, dèiem que la codificació normativa de la llengua s'articula a través d'aquestes tres obres fonamentals, dèiem ortografia, gramàtica, diccionari. I aquestes tres obres, com va dir la presidenta de l'Institut quan es van presentar les obres, constitueixen la tríada sobre la qual recolza la normativa de la llengua. Ara, d'entrada, recordeu que les tres obres, ara deixarem de banda l'ortografia i passarem a la gramàtica, que era el segon element d'aquella tríada. Bé, tots sabeu que la gramàtica de la llengua catalana es va publicar l'any 2016, que venia a substituir la gramàtica catalana de Pompeu Fabra, que datava del 1918. I, diguéssim, si haguéssim de dir molt ràpidament en què constitueix la gran novetat de la gramàtica de l'Institut del 16 respecte de la gramàtica de Fabra, doncs jo crec que s'ha dit bastant que radica en el fet que defuig les etiquetes tradicionals de correcte i incorrecte, tan taxatives, per deixar pas a una concepció de la prescripció normativa molt més flexible, molt més matisada, que entra molt més en el detall. I aquesta concepció de la normativa està basada en l'adequació dels usos a la situació comunicativa en què es produeixen. D'aquesta manera es presenta la norma partint de la descripció gramatical atenent al marc territorial, és a dir, al parlar o als parlars en què tenen lloc, per tant, atenent a la variació geogràfica, però també al marc social. El marc social, és a dir, el nivell de formalitat, els diferents registres, ja siguin molt formals, formals, informals, familiars, vull dir, tot aquest ventall. Llavors, la gramàtica exposa els fets generals sense marcar-los quan són vàlids en tots els territoris i en tots els registres. Pel que fa als fets restants, es concreta o s'especifica en quins parlars o en quins registres són vàlids. Si són preferibles o no, a uns altres o no, perdó, o bé si no s'accepten en cap cas o només s'accepten en un àmbit d'ús, no?
Bé, la gramàtica, suposo que això ho sabeu tots els que l'heu fullejada, és una obra extensa de 1.400 pàgines, d'una certa complexitat, amb un llenguatge especialitzat, adreçada, per tant, a un públic més aviat acadèmic o universitari, especialitzat, no? amb coneixements gramaticals. Per aquesta raó, la secció filològica va decidir, des de ben aviat, de publicar dues obres més a fi d'acostar aquesta nova normativa gramatical aprovada, acabada d'aprovar, per acostar-la al gran públic. Què són aquestes dues gramàtiques que venen a continuació? Són la gramàtica essencial i la gramàtica bàsica. La primera es va publicar el 2018, la segona el 2019. Van venir l'una a continuació de l'altra. Us en parlaré primer de la gramàtica essencial per després parlar de la gramàtica bàsica. La gramàtica essencial ja es va concebre com una gramàtica en línia. Clar, parlem de la gramàtica grossa com una gramàtica en paper. Aquesta ja es va concebre com una gramàtica en línia. I més enllà de ser una versió simplificada de la GIEC, que ho és, és un 50% aproximadament del contingut, presenta els continguts gramaticals en apartats que ara ho veureu, per exemple, si anem amb aquest, un apartat qualsevol, veureu que organitza els continguts gramaticals al voltant d'un quadre resum. Cada fila del quadre, a més, correspon a un dels subapartats de la explicació posterior. I, diguéssim, l'estructura de l'obra es reprodueix sempre així, sempre és aquesta. I és una manera de presentar el contingut gramatical molt, molt didàctic, molt didàctica. L'obra també incorpora diversos elements de suport, entre els quals podem destacar el glossari de termes gramaticals, als quals podeu accedir directament des d'aquí, també a través de les paraules clau que apareixen a cada capítol, al capdamunt, podeu veure aquells termes clau de cada capítol, i no cal dir que això, aquests continguts poden ser de molta ajuda a la classe de llengua, i també inclou finalment fitxers d'àudio, que en els capítols de fonètica permeten sentir els exemples en els diferents parlars catalans. Ara no ho posarem, però podríem ara sentir aquests exemples, doncs, pronunciats en els quatre grans dialectes catalans. Deixo ara de banda la gramàtica essencial i anem a la gramàtica bàsica. Es va publicar en paper l'any 2019 i va ser concebuda com un manual de consulta adreçat al públic no especialitzat per orientar-los en la interpretació i l'aplicació de la normativa gramatical. Quin és aquest públic no especialitzat? Què deien, el públic no especialitzat? Doncs la introducció d'aquesta gramàtica ho especifica. És el món de l'administració, els mitjans de comunicació i de l'ensenyament. És, doncs, una gramàtica especialment pensada per l'ensenyament, molt pensada per l'ensenyament. En la primera cosa que es nota és en la manera de la redacció. És una redacció molt clara, molt entenedora. Podem anar-hi, per exemple, a l'apartat 28.2 sobre les perífrasis modals. Com veieu, és molt, fins i tot visualment, és molt còmode de llegir, permet ràpidament de copsar els continguts. També està organitzada com la GIEC al voltant d'un quadre resum. I aquests quadres resums són heretats de la seva germana gran, de la GIEC. Sovint, amb els continguts d'aquest quadre, ja són suficients per resoldre un dubte. Però també incorporen un element nou, que són les remarques normatives i d'ús. Què són aquestes remarques? Què inclouen aquestes remarques? Aquestes remarques inclouen informacions molt sintètiques de caràcter pràctic, formulades com a unitats autònomes sobre aspectes rellevants des del punt de vista de l'ús. Són, per dir-ho d'alguna manera, com petites fitxes de consulta per resoldre dubtes. Per resoldre dubtes concrets, a més, sense gaire, de fet, sense cap contextualització. Moltes vegades, fins i tot, algú ha dit que la part teòrica de la gramàtica bàsica és simplement allò imprescindible perquè es puguin entendre aquestes remarques normatives d'ús, que són, és el que va directament
el que li interessa directament entrar la, aquesta gramàtica. De fet, ho podem veure en aquest capítol mateix. Tot el contingut gramatical està sintetitzat en el quadre 28.2, com podeu veure, i els aspectes rellevants des del punt de vista de l'ús es recullen en una, dues, tres remarques. Tres remarques. Se'n diferencien, us les explico amb una mica de detall, se'n diferencien quatre tipus, precedit cadascun d'una icona diferent. Les remarques descriptives, que tenen una maneta i un ditet, són observacions generals sobre un aspecte rellevant en l'ús que no presenta una problemàtica especial des del punt de vista normatiu, com ara la remarca 2 d'aquest apartat. Després tenim les remarques normatives, que tenen una mà oberta de color blau, icona que ja ens fa pensar que, ostres, alto, que aquí ens hem d'aturar a llegir-la atentament, aquí hi ha algun problema, i que efectivament aquestes remarques contenen observacions sobre un aspecte que genera dubtes en l'ús, però en què s'inclou explícitament una valoració normativa. Una valoració normativa. Si el que podem veure és que aquí diu, parla, per exemple, de la perífrasi haver de més infinitiu i de la, de la perífrasi tenir que més infinitiu, d'haver-hi que infinitiu i deure de més infinitiu, que són totes tres perífrasis que no són acceptables. No són acceptables. Aquesta marca normativa és la que determina que aquesta remarca tingui la mà oberta. En el cas de la 3, ens parla d'una altra perífrasi i si busquem la marca aquí la tenim, no és acceptable. No són acceptables. I fins i tot veiem que la primera diu que s'eviten els registres formals. La perífrasi tenir de més infinitiu, encara tenim de fer moltes coses, aquesta s'eviten els registres formals. Què vol dir? Que en altres tipus de registres es pot generar i es pot donar sense problema, perquè aquesta és genuïna, al contrari que les altres, que són pròpies, són degudes a una interferència externa, en aquest cas del castellà, el tenir que infinitiu i haver-hi que més infinitiu. Hi ha encara dos tipus més de remarques, que no us ensenyaré, que són les remarques ortogràfiques, que són observacions sobre aspectes ortogràfics. Aprofito per comentar que la gramàtica bàsica i d'ús té integrada també els continguts de l'ortografia. Els continguts de l'ortografia que generen problemes també estan integrats a la gramàtica bàsica. I finalment tenim un últim tipus, que són les remarques de pronúncia, en què hi ha observacions sobre un aspecte fonètic. D'acord? Com podem accedir a la informació? Hem vist abans, quan sobre la gramàtica, l'índex general. Bé, la manera més fàcil, més ràpida, més simple, més intuitiva, és fer-ho a partir del cercador. A partir del cercador podem fer cerques dins dels apartats, però també podem fer-ne específicament dins de les remarques. Si seleccionem, podem fer una cerca, si despleguem aquest menú i seleccionem les remarques, podem, per exemple, no sé, un dubte, com ara dièresi, i veiem, aviam, què és el que quins continguts hi ha la gramàtica, té la gramàtica sobre la dièresi. I veiem que ens dona 6 resultats, remarques diverses de tipus ortogràfics, veieu que hi ha una mà amb un llapis, això vol dir que és una remarca ortogràfica, sobre l'ús de la dièresi en diferents contextos. Potser hi ha alguna de pronúncia, fins i tot. Efectivament, n'hi ha de pronúncia, també, que tenen a veure amb la dièresi, amb l'escriptura de la dièresi. Podem fer algun tipus de consulta més sobre continguts i així més de tipus sintàctic, com ara, per exemple, si busquem l'ús de condicional, podem anar resseguint els continguts gramaticals que tracten sobre la qüestió fins a trobar allò que ha estat l'objecte del nostre dubte, oi? Bé, fins i tot sobre qüestions més lèxiques, sobre mots gramaticals, les remarques poden resoldre dubtes, per exemple, sobre l'ús d'un mot com ara llur, per exemple, tenim una remarca que parla de l'ús del possessiu llur, que és propi dels registres molt formals, llevat del dialecte septentrional, on allà sí que es fa servir, o sobre, per exemple, una paraula tan habitual en determinat tipus d'escrits com ara quelcom, no?
quelcom, veiem que apareix en una primera remarca normativa, però després veiem que hi ha una remarca específicament dedicada a l'ús d'aquest pronom. Per què? Doncs perquè des de la redacció de la gramàtica s'ha cregut que era un aspecte important que ocasionava molts dubtes i que valia la pena de remarcar específicament que aquest pronom és propi dels registres molt formals, elevats, i que fora d'aquests registres és millor fer servir, per exemple, alguna cosa. En la seva carta hi havia quelcom que m'inquietava, doncs millor prescindir-ne i fer servir alguna cosa. Hi havia alguna cosa que m'inquietava. Hi havia quelcom de misteriós. Ja percebem que queda com afectat, oi? Hi ha alguna cosa misteriosa en tot aquest afer. Fins i tot, bueno, m'havia preparat un altre exemple especialment bonic, el vull ensenyar, que és sobre l'ús d'inclús, sobre l'ús d'inclús. I fins, i àdhuc, i de la locució i tot. Aquesta remarca el que diu és que aquests adverbis, que poden ser, de fet són sinònims, tenen registres d'ús particularitzats. Com diu aquí, per exemple, l'adverbi àdhuc és un arcaisme propi de registres molt formals. I ens diu que inclús té escassa tradició en els registres formals. Té escassa tradició en els registres formals. Què vol dir això? Doncs probablement que és preferible fer servir fins i tot en aquests casos. Les remarques també són accessibles a partir d'un índex. Això és una novetat de la consulta en línia que no, evidentment, no figura a la versió en paper. A través d'aquest índex de remarques podem filtrar-les, podem filtrar la cerca fins i tot per tipus de remarca, la podem buscar totes les fonètiques, les ortogràfiques, les normatives i també per l'apartat, si volem, per exemple, buscar una remarca que només tingui a veure amb la síl·laba o amb la flexió verbal, etc. Dèiem que, si tirem enrere, que la gramàtica bàsica, el suport teòric és el mínim imprescindible per entendre les remarques i els quadres de resum. I sovint el que ha passat, ara vull tornar enrere, ben enrere, per trobar aquí, sovint aquest suport teòric s'ha traslladat al glossari que fa de suport a la consulta i que sempre tenim aquí accessible, que inclou els termes utilitzats a cada capítol, acompanyats, si per exemple hi anem aquí, no, perdó, a glossari, aquí. Veiem que tenim, és una barra alfabètica on podem desplaçar-nos per veure tots els termes definits a la gramàtica bàsica. Veiem que se'n poden consultar els termes mitjançant una llista alfabètica. A la A, per exemple, podem veure el terme accent i aquí tenim una definició, tenim uns exemples i tenim l'apartat en què es fa servir. Així, si accedim directament a l'apartat 4.1, podem veure destacats altres termes definits en el glossari que apareixen en aquest apartat. És a dir, a part d'accent, també tenim definits síl·laba tònica o síl·labes àtones. No es defineixen en el text, sinó que es defineixen en el glossari. Molt bé, dèiem, reprenent el que dèiem de la gramàtica, la descripció dels fets gramaticals parteix dels usos formals, propis de tots o de la majoria de parlars, però abasta també fenòmens propis de registres molt formals i dels informals. Això s'indica sempre explícitament. Les marques normatives bàsiques, que a la gramàtica tenien una multiplicitat de vegades de formes, s'han reduït a tres. No acceptable, s'evita i és preferible. Tot, diguéssim, en benefici de la claredat, de poder ajudar, diguéssim, a la comprensió de la normativa a un públic no especialitzat. Cal tenir en compte que la disposició dels exemples en les remarques facilita la comprensió del fenomen perquè sovint posa de costat una o més solucions i la jerarquitza. Ara veurem algun exemple. Aquí en aquest mateix capítol 4.1 veiem a la remarca número 4,
Per tant, una remarca normativa, d'aquelles de la mà oberta blava, dèiem, veiem, localitzem de seguida la marca normativa, no és acceptable, ai, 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 no és acceptable, i la presentació dels exemples acarats en dues columnes, sí i no. A la columna sí apareixen, evidentment, les pronúncies acceptables, en aquest cas anuncio, canvies, estudia, pronuncien, i a la columna no apareixen les pronúncies no acceptables i com que la remarca no diu res més, no és acceptable en cap registre, enlloc. No podem dir enlloc, anuncio, canvies, estudia o pronuncien. Mira, ja ho he dit jo. No sóc acceptable. Què us vull mostrar amb això? Que realment la presentació dels exemples a la gramàtica és també informatiu, dona també informació sobre el caràcter i sobre la valoració normativa dels exemples que presenta. No m'estenc gaire més. Altres novetats destacables de l'edició en línia de la GB1 són, d'una banda, també la inclusió d'àudios o enregistraments sonors en els exemples dels capítols de fonètica. Això ho podeu veure si aneu a l'índex general, si anem a qualsevol dels capítols de fonètica. Veieu aquí els quadres també integrats als àudios amb un sistema similar, pràcticament idèntic al de la gramàtica essencial. I també la consulta de la conjugació. La consulta de la conjugació dels 8.756, em sembla que ara ja n'hi ha algun més perquè hi ha hagut actualitzacions, que tenen entrada al DIEC i que comprenen les varietats geogràfiques reconegudes per la normativa. La consulta és la mateixa des de les tres gramàtiques i creiem que en aquest sentit doncs, és una... Cantar tot, perquè sempre busquem cantar. Doncs mira, poder. És veritat, hi ha una tendència, és un verb, cantar, sempre és cantar. Doncs no, poder. Busquem i trobem tot el paradigma de conjugació i la gràcia que té la gramàtica és que també integra, ara aquí no es veu cap cas, perquè he buscat un altre exemple que no tocava, hauria d'haver buscat cantar, això passa per sortir-me del guió, que no hauria hagut de fer. Clar, aquí sí, tenim les altres variants territorials també que no són del central. Oi? Apareix en primer lloc la variant més estesa en valencià. Bé, l'última cosa que vull destacar de la gramàtica bàsica, tornem a un capítol qualsevol, és que és possible saltar dels continguts d'una gramàtica a una altra mitjançant els botons ubicats a la dreta del text, cosa que permet, en el cas de GB1, si dius, ostres, és que és tan esquemàtic, necessito una miqueta més d'allò, sempre pots accedir als continguts de GIEC o fins i tot de la GIEC per ampliar la informació que en cada cas interessi. Amb això, prou de gramàtica i ara, si tinc temps, parlaré del diccionari. Tinc una mica de temps, sí? No gaire. Bé, sí, una miqueta. Dèiem, dins l'apartat dels diccionaris, tornem aquí a l'apartat de... Dèiem que, a banda del DIEC2, que és un diccionari que ja la segona edició és del 2007, ja fa molts anys que hi és, tots vosaltres ja coneixeu bastament, jo vull dedicar una part de la meva intervenció, d'aquesta presentació de recursos lingüístics de la secció als ensenyants, i especialment com a eina per la retroacció en l'escriptura, us vull parlar d'un diccionari que és normatiu, també com el DIEC, i que és especialment útil com a recurs de consulta, deia, en el món de l'ensenyament, i de la qual trobem que s'està parlant molt poc, que és el diccionari essencial. Quatre característiques, no ho detallaré, per qui vulgui saber-ne més coses sobre el diccionari i el pròleg, allà està tot molt ben explicat, però ràpidament es tracta d'un diccionari d'entrada concebut com un diccionari en línia, és a dir, ja no és un diccionari en paper i probablement no es publicarà mai. Un diccionari en línia actualitzat periòdicament amb el mateix ritme del DIEC, és a dir, si del DIEC ara mateix estem publicant dues actualitzacions l'any, president, sí, doncs el DIEC s'actualitza igualment en el mateix ritme. Un diccionari, insisteixo novament, de caràcter normatiu, no conté res que no hi sigui el DIEC.
En tercer lloc, un diccionari de nova planta. De nova planta. Què vol dir de nova planta? Vol dir elaborat amb criteris lexicogràfics actuals. Això vol dir que el DIEC no està elaborat amb criteris lexicogràfics actuals? Si la segona edició ja està molt millorada, però en principi el DIEC encara és una obra d'autora del Diccionari General de Pompeu Fabra de l'any 32. Per tant, no és un diccionari fet amb els criteris lexicogràfics més moderns. Entre altres coses, diferenciar les entrades amb criteris purament formals, diferenciar excepcions amb criteris semàntics i sintàctics, ordena les excepcions no amb el vell sistema etimològic, sinó per freqüència d'ús, cosa molt innovadora en un diccionari. En les definicions marca els elements extrínsecs, és a dir, els arguments que selecciona el mot definit i altres característiques que no detallo. En quart lloc, és un diccionari, com diu el seu nom, essencial. Què vol dir essencial? Vol dir que inclou els mots essencials de la llengua comuna. De la llengua comuna. La nomenclatura del DIEC són 40.000 mots, 40.000 mots, reteniu aquesta xifra, 40.000 mots, seleccionats entre els més de 70.000 articles que conté el DIEC. Això vol dir que hi ha 30.000 entrades del DIEC que no hi són, i dius, llavors, quin diccionari és aquest? No, jo vaig directament al DIEC, no el vull consultar. Però de quines entrades ha prescindit? Ha prescindit dels termes especialitzats, és a dir, tots aquells termes d'especialitat que no tenen ús en la llengua comuna. Això vol dir que, així anant molt ràpid i molt amb els primers exemples que he trobat, no conté mots com ara benzenoide, opòssum o transconductància, que si no sou d'aquell àmbit d'especialitat probablement no haureu d'utilitzar mai. Per tant, una altra característica important, inclou orientacions d'ús, cosa que el DIEC no feia. És a dir, què són orientacions d'ús? És orientacions sobre la manera d'usar els mots. Ho podem veure en aquesta entrada mateix. No ha calgut buscar gaire, per exemples, tomàquet mateix. S'usa a les comarques centrals de Catalunya i a la regió de Barcelona. A la resta del domini és només pròpia del registre formal, perquè hi ha altres maneres d'esmentar aquesta hortalissa. Inclou, ho podem veure aquí, una gran profusió d'exemples i de combinacions lèxiques. Podeu veure aquí, combinacions lèxiques. Tomàquet compareix amb expressions com ara pa amb tomàquet, tomàquet de penjada, cervar, escaldar un tomàquet, sucar amb tomàquet, una llauna de tomàquet, la salsa de tomàquet, amanida de tomàquet, i encara la podríem fer més llarga, la llista. Tomàquet, de fet, continua. Tomàquet fregit, tomàquet cru, natural, verd, sec. I en l'apartat dels exemples en podem veure dos d'exemples. Diu, una vegada cuits els tomàquets i una mica freds, peleu-los i traieu-ne les llavors. I el segon exemple diu, en aquest romesco hi ha massa tomàquet. A un usuari potser no especialitzat li pot semblar que per què dos exemples no podem d'allò. Doncs és significatiu l'ús d'aquests dos exemples. El que ens està il·lustrant el DIEC posant-hi dos exemples és que la paraula tomàquet, amb aquest significat, fruit comestible de la tomaquera, té un ús comptable, i per això ens ha donat l'exemple en plural, als tomàquets, i té un altre ús més que deriva de l'anterior, com a nom de massa, i per això podem dir massa tomàquet. Podríem dir una cosa així com polpa de tomàquet. Per criteris lexicogràfics, el diccionari essencial no ha obert una segona excepció per a aquest ús sintàctic, però ho podria haver fet. Com per exemple fa el diccionari descriptiu, on sí que aquí tindríem una segona excepció. Amb totes aquestes informacions que veiem que conté aquest diccionari, en aquest sentit, i tot i que conté 30.000 mots menys que el DIEC, el diccionari essencial és en realitat un diccionari més extens que el DIEC. Seria més gruixut si s'hagués d'imprimir. Podem veure un exemple. Si mirem el verb decidir, el DIEC, podeu veure aquí en pantalla, mireu l'espai que ocupa. Podeu veure aquí que mitjançant els botons que apareixen a la part superior de l'entrada, podem accedir a la consulta d'aquest article en altres diccionaris i recursos lèxics
de la secció. Aquí podem saltar directament, com fèiem a les gramàtiques, podem anar directament del DIEC al DEIEC i viceversa. Si anem a l'article del DEIEC, DIC, podem veure que és realment un article bastant més llarg. Bastant més llarg. Si l'article del DIEC podem veure quatre excepcions, tres de transitives, una d'intransitiva pronominal, l'última. Si el comparem amb el del DEIEC, podem observar que hem passat de quatre excepcions a set. De quatre excepcions a set. Ara no compararem tot l'article, però només a tall d'exemple observarem que aquella excepció última del DIEC intransitiu pronominal, la 2-2, prendre el partit definitiu de fer quelcom, decidir-se per alguna cosa, es decidiren a comprar-ho, s'havien decidit a fer l'excursió, hem passat, o s'ha desglossat aquesta informació que el DIEC ens dona en una única excepció a dues excepcions. A dues excepcions. A decidir-se a fer una cosa, que és la U4, decidir-se a fer una, és decidir a una reforma important de l'edifici, i decidir-se per una opció. Aviam, busquem l'exemple aquí. Es va decidir pel segon procediment. En la primera, la U4, el verb decidir regeix la preposició a, mentre que a la segona regeix la preposició per. Per criteris lexicogràfics, el DEIEC separa, desglossa aquesta excepció en dues. Fixem-nos que en aquesta última excepció el nostre verb s'il·lustra amb tres exemples. Això també és important. Tres exemples. Dius, per què? Per què tres? Necessitem realment tres exemples? Doncs sí, és important posar tres exemples, perquè fixem-nos que s'il·lustra, a veure, som pel segon procediment, aquí. En el primer exemple tenim, es van decidir pel segon procediment, en què darrere de la preposició per tenim un sintagma nominal, segon procediment. En el segon exemple, en canvi, tenim m'he decidit per, igualment, però llavors ja tenim una clàusula d'infinitiu, fer tot el contrari. I en l'últim dels exemples tenim es va decidir perquè l'acompanyéssim, amb una clàusula de subjuntiu, és a dir, amb un verb en forma finita. Per tant, què vull dir amb tot això? Al DEIEC no hi ha res que no sigui el DEIEC, però està distribuït o organitzat d'una altra manera i, sobretot, està exemplificat amb totes les possibilitats sintàctiques que té una paraula. El DEIEC dona informació sistemàtica sobre els règims verbals i sobre quines són les preposicions regides, en cada cas, amb totes les possibilitats d'exemplificació possibles. Més característiques del DEIEC. La presentació sintètica i la presentació completa. Com que hi ha molts articles, ho hem vist, del DEIEC que inclouen una gran quantitat d'informació i això en algun moment pot dificultar la localització de les dades bàsiques, s'ofereixen dues possibilitats de presentació dels articles. Doncs no vull veure tanta cosa. Doncs em quedo només amb la presentació sintètica, que em dona simplement la definició i un exemple. Si en algun moment hi ha algun aspecte que vull ampliar, sempre tinc aquest botonet que diu més, veure combinacions freqüents, en aquest cas, o veure més exemples. I desplego la informació que m'interessa en cada cas o la replego si no la vull veure o si vull veure només una excepció o una part. Més particularitats del DEIEC que el diferencien del DIEC i que són utilitats que poden ser útils en el món de l'ensenyament. Per exemple, que presenta agrupats tots els mots d'una mateixa sèrie sinonímica, és a dir, d'alguna manera funciona també com un diccionari de sinònims. Ho podem veure si busquem la paraula tarda, i sempre que tenim aquest trianglet de color vermell, això vol dir que aquí es poden desplegar sinònims, sigui, com és aquest cas, a nivell d'excepció o bé a nivell d'entrada. En aquest cas podem entrar als sinònims i podem veure'n les diferències. En aquest cas, la diferència no és semàntica, sinó que també és sinònim capvespre, en aquest cas és sinònim de tarda, però la particularitat és que capvespre es fa servir només a Mallorca i a Menorca. D'acord? Mentre que tarda és un mot general.
si anem amb, hem de tornar a desplegar cada vegada, en el mot hora baixa li passa el mateix, i amb el mot vesprada, si hi anem, veiem que és un mot que es fa servir només en valencià. Per tant, dèiem, allò que fa del DIEC un recurs especialment útil en el món de l'ensenyament és que és un tracte d'un diccionari que orienta l'ús i que forneix informacions especialment valuoses, tornem a l'article de Tomàquet, per a l'ús dels mots. I ho fa en tres àmbits diferents dins de l'entrada. Ho hem vist en els exemples, que il·lustren exhaustivament totes les estructures sintàtiques possibles en les quals es pot inserir el mot definit, en la combinatòria lèxica, que complementa els exemples d'ús mostrant amb quins mots té més tendència a combinar-se el mot definit. Veiem des tot aquest apartat que dèiem, pa amb tomàquet, tomàquet fregit, tomàquet sec, etc. O en l'article tarda, que teníem abans en pantalla, amb quins verbs concorre més freqüentment tarda, per exemple, doncs caure la tarda, acabar la tarda, morir la tarda, passar la tarda, fins i tot amb una combinació també freqüent, potser no gaire d'allò, però sí que és molt freqüent, la tarda de diumenge. Per alguna raó, el corpus, la tarda, es diu més amb diumenge que amb qualsevol altre dia de la setmana. Per tant, el diccionari recull aquest fet. El tercer àmbit en el qual el DIEC és especialment valuós són els comentaris d'ús relatius a la morfologia, a la sintaxi i a la variació dialectal. Podríem recuperar aquells exemples d'abans sobre hora baixa, vesprada, etc. Però ja hem vist que dona informació sobre els parlars en què es fa servir cada paraula, però també en fa pel que fa als registres. Si busquem un adjectiu com procel·lós, veurem que el diccionari ens diu que és una paraula pròpia del registre formal, no és una paraula que es faci servir en el llenguatge col·loquial o informal. Navegàvem per un mar procel·lós d'onades gegantines. Ho veiem també una mica pel to dels exemples, que sovint són presos del llenguatge més poètic o literari. Si busquem una paraula com això, ho podem tenir a nivell d'entrada, és a dir, la restricció funciona per a tot l'article, però també ens el podem trobar a nivell d'excepció, és a dir, la restricció funciona només per un dels significats d'aquell mot. El verb pescar, en una de les seves excepcions, pertany al registre informal, que és el cas de contreure, en aquest cas, una malaltia, no? Pescar un refredat, pescar una pulmonia o una calipàndria. Mentre que en la resta d'excepcions, agafar un peix, etc., doncs és un mot de registre neutre. Jo crec que amb això ja podem acabar. M'hagués agradat ensenyar-vos la cerca avançada. Amb això us convido que investigueu totes les possibilitats de consulta de la cerca avançada. Hi ha unes instruccions de consulta molt detallades que orienten com explotar-la, però, no sé, per posar exemples, podem obtenir llistes. A més, els resultats es poden exportar en PDF o en Excel i després fer-ho servir còmodament pels materials que convingui. Des de la secció filològica, torno a dir, us convidem a examinar les instruccions de consulta del DIEC per poder treure tot el rendiment aquest recurs que considerem tan, tan valuós en el món de l'ensenyament. I amb això finalitzem. Gràcies. Doncs reprenem la sessió amb la xerrada de Xavier Fontic, que ens parlarà de la retroacció metalingüística a l'aula, punt de trobada entre la gramàtica i l'escriptura. Xavier Fontic ha estat professor de secundària entre el 1995 i el 2014 i des del 2015 és professor del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat Autònoma de Barcelona. És doctor en Didàctica de la Llengua i la Literatura amb la tesi La construcció del saber metalingüístic. Ha realitzat estades postdoctorals a la Universitat d'Exeter, al Regne Unit, i també de recerca a la Universitat de Lisboa.
Els seus interessos de recerca són diversos, l'educació literària, la formació del professorat, i cal subratllarem aquells estudis que se centren en l'ensenyament de l'escriptura i la seva, com ja he dit abans, la seva relació amb la gramàtica, posant el focus en l'activitat metalingüística dels aprenents. El 2006 va publicar el volum Hablar y escribir para aprender gramática, Premi Xavier Gil d'Innovació Educativa de la Universitat de Barcelona. Ha investigat, doncs, sobre la connexió entre la gramàtica i l'escriptura i ha publicat diversos treballs sobre aquest tema i també ha dirigit diversos treballs de recerca sobre retroacció correctiva en l'escriptura i ha treballat també sobre metodologia per elaborar textos narratius. Ha publicat capítols, articles i material pedagògic i ha editat estudis col·lectius sobre la relació aquesta que diem entre escriptura i saber gramatical. Quan vulguis, Xavier. Moltes gràcies, Anna. Agraeixo la invitació a aquest acte i espero que el que exposi doncs, us sigui interessant. Jo sóc professor al Departament de Didàctica de la Llengua, com acaba de desmentar l'Anna. He estat molts anys docent i, en certa manera, em fa l'efecte que quan hem d'ensenyar a escriure, quan hem d'ensenyar llengua, quan hem d'ensenyar específicament gramàtica, els docents, els mestres, estem com en una mena de terra de ningú, no? Perquè no som ben bé lingüistes, però hem de estar familiaritzats amb aquesta difícil disciplina i tampoc som psicòlegs, però en canvi el que ens aporta des del camp de la psicologia per entendre què succeeix en una aula és de la màxima rellevància. Ens interessa molt tot el saber que prové de la pedagogia per dominar i poder connectar bé amb els interessos dels alumnes. I, en certa manera, podríem dir que de mica en mica anem veient que tenim un camp propi, no? Hi ha una historiadora de l'ensenyament de la lectura, Anne-Marie Chartier, que diu «Ensenyar llengua és tan difícil que és impossible a la teoria, però gràcies a la saviesa pràctica dels docents, això és possible cada dia a les aules de les nostres escoles». No? A mi m'agrada pensar que moltes de les coses que jo usaré doncs, estan inspirades en la saviesa pràctica que jo he après de companys i també ara des de la universitat, doncs, observant com podem fer-ho per resoldre aquesta difícil tasca d'ensenyar llengua, d'ensenyar a escriure i de saber quin paper hi pot tenir l'ensenyament de la gramàtica. L'exposició que faré tot seguit la vull dedicar al meu germà, Jordi Fontí, que va traspassar fa poc, abans de l'estiu, i moltes de les idees que comentaré les havia treballat amb ell perquè era un mestre molt implicat i molt innovador també, no? La retroacció metalingüística a l'aula, punt de trobada entre la gramàtica i l'escriptura. Aquest és el guió que jo he preparat i en una primera part m'agradaria esmentar-vos aquest debat recurrent al voltant d'aquest interrogant. La gramàtica serveix per millorar l'escriptura? El contingut gramatical constitueix, podríem dir, una mena de punt sec en l'educació lingüística dels nostres escolars. Es tracta d'un ensenyament d'efectes incerts que genera interrogants de resposta poc clara. Què cal ensenyar? Com hem de fer-ho? Per què serveix? I això pot portar al bloqueig i, finalment, a diluir la presència del saber gramatical, d'aquest contingut gramatical a l'aula. Tot i així, en som molts que pensem que és un saber que val la pena i que juga un paper important en el domini de l'escriptura. Podríem pensar que algunes possibles justificacions podrien ser doncs, que l'ensenyament de la gramàtica ens pot ajudar a interpretar millor la distància entre els modes escrits i orals, les possibilitats retòriques que ofereix la llengua, els trets en què es concreten els gèneres discursius que hem d'escriure, el repertori lèxic adequat en cada cas, la cohesió i l'estil sintàtic, etc. El domini d'aspectes com aquests seria de la màxima importància per resoldre tasques acadèmiques, exàmens, treballs, proves d'accés, i també tindria una rellevància molt important en molts oficis, relacionats directament o indirectament amb l'escriptura, i que implica la capacitat de heure-se-les amb determinats gèneres,
Hi ha programes de tractament de textos, diccionaris, correctors automàtics, traductors, llibres d'estil. A més, per descomptat, hi ha tot un vessant d'aquest saber gramatical com un saber que val la pena doncs, de dominar, com sabers amb història, geografia, ciències naturals. Tot i això, l'escola sembla que no som capaços d'orientar adequadament l'ensenyament de la gramàtica. No? Hi ha un treball editat recentment de les professores Rosa Gil i Mossad Vigues que exploren el paper de la gramàtica a una classe de segon de primària. Els proposen a les criatures una tasca aparentment banal, però normalment rica pel que fa al diàleg que desencadena entre aquestes parelles de criatures que estan intentant resoldre la tasca. Una ha de dictar el text, l'altra ha d'escriure, però el text està escrit amb escripta contínua. Les paraules no estan separades, han de discutir on s'acaben i on comencen. No? I en català hi ha tota una dificultat afegida amb la qüestió de pronominal, els articles apostrofats, etc. Els debats, els diàlegs que genera aquesta activitat són extraordinàriament rics. Però activitats semblants amb alumnes de cursos més avançats de primària i fins i tot de secundària, que estan reflectits en altres estudis recents, mostren que aquest diàleg és cada vegada més pobre. A mesura que les criatures van fent grans, és com si perdessin com una originalitat en la manera d'intentar resoldre les qüestions lingüístiques i podríem preguntar-nos per què passa això. No? Podríem dir que el món cada vegada és més complexa i la realitat natural i social que ens envolta, la llengua és una part d'aquesta realitat, requereix instruments, no?, per articular millor aquesta reflexió d'aquest món cada vegada més complex i sembla que l'escola és incapaç, no?, d'orientar l'interès i de proporcionar eines per articular un raonament sobre un fet tan increïble com és la llengua. No? Aleshores, hi ha alguns autors... No, aleshores, aquí jo posava això, no? Primària 1, secundària 0. Una mica aquesta idea de dir, ostres, sembla que quan les criatures són més petites sembla més fàcil, no?, que donar-los com llibertat, sembla que es deixen anar més, no? Esclar, podríem dir que alguns autors diuen, a veure, és que hem de revisar qüestions, no? Hem de revisar qüestions com ara, per exemple, què és el que ensenyem, com ho fem, quina metodologia portem a terme a l'aula per ensenyar gramàtica, per ensenyar com la gramàtica es relaciona amb l'escriptura, com s'aprèn també, què és el que ens indiquen les dificultats amb què es troben les criatures. Però pel que sembla, hi ha alguns autors que indiquen que hi ha dues preguntes clau, que són inclús prèvies a totes aquestes, que és la gramàtica s'ha d'abordar al si de l'ús, és a dir, mentre les criatures utilitzen la llengua, que utilitzin la llengua, en el moment en què es troben amb un problema, doncs posem el focus en aquell problema i fem una exploració gramatical. O bé, la gramàtica val la pena estudiar-la a part de l'ús, és a dir, com un sistema en si mateix. Aquest és un debat que ha polaritzat molt els estudis amb la recerca i, en certa manera, ha també tingut una conseqüència molt important en com es fa a les aules. No? Hi ha persones que consideren, alguns autors, que consideren que, en definitiva, per ampliar el repertori de recursos lingüístics dels alumnes, l'ensenyament directe de conceptes gramaticals doncs realment no cal ni és gaire desitjable i fins i tot descontextualitzat i allunyat dels usos de la llengua esdevé un saber més o menys mort i més o menys inútil. No? Aleshores ells proposen, no, el que hem de fer és que escriguin, que utilitzin la llengua i quan es trobin un problema es focalitzem en aquell problema. Seria abordar el contingut gramatical en el context de l'ús. Sí? Per exemple, doncs, si han de manipular textos, poden anar bé, per exemple, doncs, per precisar més un determinat vocabulari, determinat repertori lingüístic, no? Però no caldria, per exemple, estudiar les categories lèxiques, per exemple. No? De tal manera que
Aquests usos puntuals serien sempre significatius i, en definitiva, el saber gramatical es desenvoluparia d'una manera implícita, no? Completament lligada a l'ús de la llengua. I hi ha un gran nombre d'estudis que, en certa manera, recolzen la validesa d'aquesta perspectiva, perquè mostren que els estudiants tenen enormes dificultats a recuperar allò que se'ls explica de gramàtica. Encara que hagin passat molts anys estudiant gramàtica, moltes vegades els costa aquesta recuperació d'aquest saber declaratiu, no? En un context de saber procedimental. Però bueno, hi ha una frase feta en anglès que és una frase feta que la trobo com molt contundent, no? I molt gràfica, que és allò de llançar l'aigua amb el nadó dins, no? És a dir, tu acabes de banyar el teu nadó, l'aigua està bruta, llences l'aigua, no te'n recordes que hi ha el nadó dins i també llences el nadó, no? Aleshores, aquesta gent diuen, a veure, compte, recuperar el saber gramatical en context d'ús és difícil, està demostrat que els alumnes tenen enormes dificultats, però això no significa que hem d'eliminar l'ensenyament explícit de la gramàtica. Potser el que hem de plantejar-nos és de quina altra manera podríem fer-ho, no? Aleshores, aquesta gent diuen, a veure, partint de plantejaments vygotskians, únicament un concepte serà recuperable si aquest concepte opera dins un sistema conceptual, no? Per tant, hem d'abordar aquest sistema conceptual com a tal en aquest en el cas que ens ocupa, doncs el sistema gramatical, no? És un posicionament que, en certa manera, desafia, podríem dir-ne, el sentit comú, inclús el posicionament de les nostres autoritats aquí, no? En textos consolidats, per exemple, el Departament d'Ensenyament del 2017, cal evitar un apropament gramaticalista a l'ensenyament de la llengua, no? És a dir, com la gramàtica formaria més part del problema que de la solució, no? Bé, això s'ha de discutir, no? De manera que potser un plantejament seria dir, a veure, què és saber llengua? Potser saber llengua és saber usar la llengua i també saber reflexionar sobre la llengua, no? Totes dues coses. És a dir, aquella metàfora de poder veure la finestra i veure el paisatge i també, de tant en tant, ser capaç de veure aquest vidre, no? Que ens separa d'aquest paisatge. Aquest sistema, que és el sistema gramatical, que pot ser transparent i que ens pot conduir directament al significat, però que a vegades podem convertir-lo en opac, no? Aleshores, aquí podríem estar parlant de la necessitat d'una reflexió gramatical diferent. De fet, aquí poso que la diapositiva, que el dilema entre gramàtica al si de l'ús o gramàtica a part de l'ús, de fet, podríem considerar que és un fals dilema, no? Perquè fins i tot la gramàtica descontextualitzada, que ha estat tan criticada perquè acaba generant un saber completament inert i inútil, segons els crítics, en realitat no existeix, no? Perquè qualsevol entitat gramatical, qualsevol instància gramatical aniria carregada de significats potencials i d'intencionalitats comunicatives potencials, no? Una frase la podem agafar aïlladament, però podem suposar-hi, no? Tot un context possible comunicatiu, no? Per tant, en realitat, la idea de gramàtica descontextualitzada, que prové potser dels models formals, de la lingüística formal, a l'escola no s'ha acabat d'entendre, o els crítics en contra de la gramàtica l'han agafada des d'un punt de vista que, en realitat, potser no s'ajusta a una realitat de la llengua com una entitat funcional, no? De tal manera que el que podem proposar és una manera diferent, no?, d'abordar el problema amb un concepte fonamental, que és el de l'activitat metalingüística. La tradició al voltant d'aquest debat ha estat centrar-se en quins eren els continguts més pertinents que calia actualitzar més d'acord amb la recerca en el camp de la lingüística, no? O bé, quines eren les formes que podíem desenvolupar a l'aula pedagògicament, quina era la tria d'aquests continguts, com racionalitzar aquests continguts per fer que la traducció des dels sabers savis, diguéssim, elaborats en la lingüística, fossin operatius en l'àmbit de l'escola. Tot això és interessant, no? Però podríem dir que l'activitat metalingüística ens aporta una reflexió diferent, que és com s'aprèn això, què passa pel cap de les persones que estan aprenent,
què ens poden explicar de l'aprenentatge, els obstacles amb què es troben, és a dir, com podem caracteritzar l'activitat lingüística, no? I aquí hi ha inclòs aquesta frase que ja he esmentat, que és saber llengua, saber usar-la i també saber reflexionar. I podríem dir que l'activitat lingüística en l'educació lingüística serien tot aquell conjunt de conceptes i procediments per poder atendre l'ús i el sistema de manera conscient, no? És a dir, en definitiva, el que passa, aquella activitat reflexiva que podem situar a mig camí entre l'ús i el sistema gramatical. Tot el que nosaltres aprenguem al voltant de la del sistema gramatical tindria una incidència indirecta, no?, sobre l'ús. És a dir, aquí la veritable font d'aprenentatge gramatical seria l'activitat metalingüística de l'aprenent, no? Combinar, eliminar, seleccionar, afegir, identificar material lingüístic, no? Unir, contrastar, definir, observar, relacionar, categoritzar, classificar. En certa manera, també, retornant als plantejaments socioculturals de Raül Vygotskiana, podríem dir que l'aprenent no aprèn de l'expertesa del docent, sinó que l'aprenent aprèn de les activitats reflexives en què el docent el situa i de forma intencional, no? És a dir, no són activitats aleatòries, sinó que estan disposades d'una manera determinada, però que tenen com a element fonamental el procés reflexiu, no?, de l'aprenent. Aleshores, bueno, podríem dir que la reflexió lingüística implica utilitzar la llengua per estudiar la llengua. No podem dir que això sigui aquesta associació entre reflexió i aprenentatge gramatical sigui una idea gaire nova, no? Però, de tota manera, si mirem com ha operat en l'escola a les darreres dècades, podríem dir que la reflexió ha estat interpretada sovint com un instrument, no?, per assolir una millor comprensió dels conceptes lingüístics, que és una posició una mica reduccionista, no?, en què aquesta reflexió metalingüística tindria un rang una mica com d'instrument pedagògic, com una activitat de segon ordre, una mena de tècnica d'aula, no?, basada en la interacció. El que passa que, clar, si ens aturem a pensar com alguns autors han abordat la reflexió metalingüística, veiem que ocupa un espai fonamental, no? La reflexió, d'acord amb Jacobson, seria una de les funcions de les llengües naturals, no? D'acord amb Carmilov-Smith, seria el tret bàsic, no?, que diferenciaria el llenguatge humà del llenguatge animal. És a dir, el llenguatge humà i el llenguatge animal no es diferencien, d'acord amb Carmilov, perquè el llenguatge humà sigui més complex, sinó perquè és l'únic que pot reflexionar sobre si mateix, no? I, per exemple, el llenguatge extremadament complex de les balenes no pot fer. El llenguatge extremadament complex de les abelles per indicar-se les unes a les altres a distància on hi ha unes flors a partir de l'angle de la llum, del sol, és que no poden utilitzar aquest sistema per reflexionar sobre el propi sistema. En canvi, el llenguatge natural, les llengües naturals sí que ho poden fer, no? És a dir, podríem dir, d'acord amb alguns filòsofs de llenguatge, que la reflexivitat impregna completament la comunicació humana, no? En forma de discurs metalingüístic del tipus, això és el que va dir, no? El tribunal considera il·legal afirmar que, no? En declaracions de... És a dir, estem constant... Què has volgut dir amb... No? Estem constantment en el nostre llenguatge, inclús habitual, a utilitzar aquest recurs reflexiu, no? I, bueno, com he dit, l'ensenyament de la gramàtica podria concebre's com aquest espai dins de l'educació de la llengua on aportem eines conceptuals i procedimentals als estudiants amb el doble objectiu, no?, de convertir la llengua en objecte de reflexió conscient, no?, i assimilar que aquesta reflexió és la base per un ús adequat i eficaç, no? Usuaris competents, altament competents de la llengua, lingüistes, escriptors, docents, desenvolupen una intensa activitat metalingüística quan han d'escriure articles, capítols, preparar-se a classes, no? I han de fer operacions molt diverses, no? Contrastar, observar, no? Identificar, no? Centrades tant en el sistema com en l'ús. L'escola seria un escenari on aquests processos metalingüístics estarien constantment activats i hem de potenciar-los, no?
per ensenyar a les criatures a integrar el saber gramatical i usar la llengua, no? Aleshores, és curiós perquè ha estat àmpliament explorada, contrastada i, a més, hi estem tots d'acord, no?, que són els beneficis d'usar la llengua per aprendre a través de les disciplines escolars, no? És a dir, ningú discuteix que la llengua és fonamental per aprendre matemàtiques, ningú discuteix que la llengua és fonamental per aprendre ciències socials. Però és curiós perquè aquesta idea no es té tant quan es pensa en la gramàtica. Per què no pensar que la llengua és essencial també per aprendre gramàtica? És a dir, per què no veure l'activitat metalingüística, que seria d'alguna manera com la verbalització d'aquest pensament, eh? I, per tant, que generaria sempre escenaris col·laboratius, per què no pensar que això, en el fons, està poc explorat i val la pena que indaguem més en què passa aquí, no? O sigui que, en certa manera, per acabar aquesta part, podríem dir que l'activitat metalingüística podríem dir que constitueix el perquè, la finalitat, el perquè, el propòsit de l'ensenyament de la gramàtica, que subsumiria altres interrogants com ara el què i el com, no? I, com he dit abans, constituiria la font, no? La font de l'aprenentatge gramatical. Bé, aleshores, aquestes han sigut algunes consideracions que fonamentals, no?, en aquest concepte. I aleshores jo m'he plantejat, també compartim amb vosaltres, m'he plantejat com un repte darrerament d'intentar com posar-me en la situació, no?, d'un docent que entra a l'aula i com es podria traduir això, no?, en pràctiques, de vegades no totalitzants, en què aquella pràctica ho ha de resoldre tot, a vegades amb petites accions que no requereixen un pensament gaire sofisticat ni molts recursos, es poden fer moltes coses interessants a les aules, no? Aleshores, aquí tenim, bueno, doncs una proposta didàctica que a mi m'agradaria compartir amb vosaltres, no?, que seria com la traducció d'aquest espai intermedi entre els dos pols, el pol de l'ús i el pol del sistema gramatical, en què hi hauria accions concretes que podríem associar a l'ús de la llengua, a la unió entre ús i sistema i més pròpiament al sistema. I inclús també accions com cooperar i confeccionar que estarien molt relacionades amb el mètode, que és el que fem a l'aula, no? O sigui que, en relació a afegir, doncs podríem, per exemple, fer tasques com ara, per exemple, enriquir el text amb complements del nom. Us explico una petita anècdota en relació a aquesta tasca. En una ocasió, unes mestres, excel·lents persones i excel·lents mestres, van estar fent una tasca d'aquest tipus amb un text que era relativament breu, era un bombardeig a la població civil al mig de la nit, un text que descrivia una situació molt dramàtica en què no hi havia ni un sol adjectiu, no? Aleshores, havien d'enriquir aquell text, incloent-hi adjectius, i complements del nom, com oracions de relatiu o sintagmes preposicionals, no? Aleshores, un part, diguéssim, del joc que aquesta tasca es va fer amb alumnes de quart de primària era identificar els substantius, no? Les criatures havien d'identificar els substantius per afegir-hi aquesta càrrega, diguéssim, no?, de dramàtica en el text, per afegir-hi adjectius i altres complements del nom. Aleshores, alguns dels diàlegs es van enregistrar. I després es comentaven, no?, en un seminari que vam organitzar, i una de les mestres va venir molt horroritzada, perquè va dir que, esclar, m'havia sentit una cosa que no pot ser, no? Deixes els nens parlar i després els nens et sorprenen, i després què fas, no? Estan fent coses que no són el que tu els has explicat. Aleshores, el que van fer dues criatures era identificar un nom i identificar una paraula. I després van discutir breument si aquella paraula era nom o verb. La paraula era soroll. I un li diu a l'altre, soroll és nom o és verb? De cara a posar-hi adjectius. I l'altre diu, soroll... Sorollar? No, és nom. O sigui, va posar a convertir el nom en verb, no funcionava, era una prova que és un substantiu. Aleshores, la mestra li va semblar molt inadequat aquest raonament perquè no és el que ella havia dit. Bé, això és interessant, no? El moment en què tu deixes a les criatures que parlin, el que passa és que
potser són creatius també en la seva, en la construcció del seu propi pensament metalingüístic, no? I potser de cop i volta descobreixen rutes, no?, conceptuals, com en aquest cas, en què agafen uns morfemes propis del verb, els posen en un nom i miren a veure si funcionen. I la mestra el que els havia explicat eren altres estratègies per identificar el nom. Bueno, en el moment en què deixem parlar les criatures en col·laboració, potser ens sorprenem i hem de ser també capaços de deixar-nos sorprendre i hem de potser també ser capaços de, diguéssim, de suspendre el judici, no?, inicial que ens podria inspirar. No tot el que diuen és correcte, a vegades és més correcte del que ens sembla i de vegades és incorrecte, però és interessant. Com esmentava la meva el conferenciant que m'ha precedit, la Montserrat. Aleshores, una altra acció, per exemple, escriure textos cohesionats, no? És a dir, la cohesió és una de les coses que, un dels continguts que més es treballa quan es treballa amb textos, però bueno, es poden fer amb estratègies de contrastar textos diversos, de tal manera que les frases, per exemple, siguin frases que cohesionin més el significat del text, no? Jo m'agradaria llegir-vos totes aquestes accions que he posat aquí, però us n'he triat tres. Us n'he triat tres. Per exemple, en aquest cas, us he triat la de seleccionar, no? Una activitat molt senzilla, com és escriure l'opinió de la novel·la que s'ha llegit. Això és una activitat que fem sempre, no? I moltes vegades els alumnes no passen de frases del tipus aquesta novel·la no m'ha agradat o aquesta novel·la m'ha agradat molt. Però, en canvi, amb una simple observació de com funciona el repertori lèxic i com el repertori lèxic pot vehicular la nostra posició sobre el contingut o la nostra opinió sobre aquella novel·la que hem llegit, doncs estarem transmetent la nostra opinió sense dir si ens han agradat o no aquelles novel·les, no? Podem dir una novel·la dinàmica, excel·lent, de rigorosa i impecable reconstrucció històrica, amb un sentit de l'humor sorprenent i original. Podem anar triant, no? O podem dir una novel·la soporífica, tediosa, de pretensiosa, patètica reconstrucció històrica, amb un sentit de l'humor desafortunat, putrefacte. Per què sabem que en un cas la novel·la ens ha agradat i en l'altre cas no? En cap cas ho diem, no? Ens ha agradat, o m'ha agradat la novel·la, no ho diem, però ho podem saber. És a dir, el repertori lèxic és poderós i, en canvi, el repertori lèxic s'estudia menys en relació a la modalització i més en relació a categorització, no? a un tipus d'aproximació molt allunyada dels usos, no? Això és una petita píndola de com podria funcionar un treball al voltant del repertori lèxic i la modalització dels textos. En l'apartat, diguéssim, oposat, no? En l'àmbit del que seria l'estudi del sistema, doncs podríem tenir una activitat de classificar verbs segons els complements usats. Quan analitzem el sistema, bueno, adoptem una mirada analítica, no? Allunyada provisionalment del flux comunicatiu i una mirada que ens pot ajudar a estabilitzar, no? El saber per poder interrelacionar els diversos conceptes. I, per exemple, hi ha un concepte gramatical que s'estudia, que són els complements, el complement directe o el complement indirecte. Però és evident que el complement directe o el complement indirecte va relacionat amb els verbs, s'ha d'estudiar tot, i és evident que va relacionat també amb els usos que fem dels verbs, no? Aquí hi ha quatre frases molt, molt simples i una possible classificació de cadascuna de les frases segons l'aparició del complement directe o del complement indirecte, no? Una frase tan simple com vaig escriure una postal a la meva tieta, té tots dos complements, però jo puc dir vaig escriure a la meva tieta i deixant com per suposat doncs, que el que vaig escriure doncs, era una postal o una carta o un correu electrònic, no? I aquí hi ha només el complement indirecte. O puc dir en Pere ha escrit l'informe, en un context laboral, i tothom entén què significa una frase com en Pere escriu, no? Aquesta idea doncs, que bueno, potser és el seu ofici o potser és una inclinació que té, de tal manera que quan utilitzem un verb transitiu en sentit absolut
canvia una mica, no?, el significat, igual com, per exemple, quan si jo dic ja no beu, no?, doncs tothom entendrà, doncs, que ha deixat l'alcohol perquè potser tenia problemes amb l'alcohol, no? És a dir, també els complements són un contingut que s'utilitzen, són un contingut que s'aborda, però s'aborden poc en relació a un concepte interessant, no?, que és el concepte de prototipus i perifèria, no?, és a dir, i que està molt lligat amb els usos. És a dir, hi ha uns usos prototípics i uns usos més perifèrics. I aleshores, aquí, això també funciona, no?, amb els complements directes i amb els complements indirectes. Hi ha uns verbs que són més transitius que d'altres, ja veus que són clarament intransitius. El verb néixer, doncs, és un verb clarament intransitiu, no? I altres verbs, com viure, és un verb intransitiu, però que pot admet un ús transitiu quan el complement directe és proper, no?, a viure, no? Viu la vida, no?, molt intensament, o viu molt el futbol, no?, però viu la taula seria estrany, no? És a dir, aquí hi ha, per tant, tot un joc interessant que en certa manera, permet un aspecte clau quan s'ensenya gramàtica, que és que els alumnes facin alguna cosa, en aquest cas, classificar. Sí? Va, i ara us he preparat una explicació una mica més llarga sobre una altra acció que podem fer, que és categoritzar en relació als errors ortogràfics. No? Bueno, l'ortografia és un aspecte molt present, no?, en la llengua. Tots sabem ja que el bon text no és el text que no té faltes, no?, però un bon text no pot tenir faltes. És a dir, què en fem de l'ortografia? Podria ser gairebé com la quintessència, no?, del saber, podríem dir-ne, gramatical. No sabem què fer-ne de la gramàtica i encara menys de l'ortografia, no?, i ens hem limitat molt des del meu punt de vista, a un ensenyament molt, molt, molt prototípic de l'ortografia, no? I aleshores m'agradaria fer una mica d'una reflexió més aprofundida en relació a aquest àmbit, no? Podríem dir que la correcció dels textos escrits constitueix un desafiament per l'escola, tant a primària com a secundària. Els problemes poden ser d'una gran diversitat, 10 minuts, vale. Des de qüestions de puntuació, l'ús de pronoms, la correlació de temps verbals, la progressió temàtica o l'ortografia, per esmentar-ne uns quants. Aquí ens podem centrar en l'ortografia. Els problemes ortogràfics poden ser enormement diferents en un sol text d'una sola criatura. I si comparem a textos de la mateixa criatura al llarg de l'any, també varien. I si a sobre hi afegim el 20 alumnes restants de la classe, ens trobem una heterogeneïtat immensa. Aleshores, aquí tenim un doble desafiament, no?, l'heterogeneïtat dels errors i l'acompanyament de l'aula. Aleshores, a mi se m'ha acudit, i vaig desenvolupar-ho amb alguns alumnes, tant de primària com de secundària, i també del grau de primària, una petita proposta, no?, una proposta una mica més articulada que aquests exemples que us he posat abans, que és aquest mètode, que jo anomeno mètode, no?, que té aquest nom tan particular de fem que l'ortografia sigui peix al cove, no? O sigui, jo crec que ja tenim un problema, i és aquest problema de l'enorme heterogeneïtat d'errors i com acompanyar les criatures a l'aula, no? A mi se m'ha acudit que hi ha dos verbs claus aquí, que són triar i classificar, no? És a dir, que per una banda el docent tria el nivell de l'error, no? És a dir, l'error pot ser de tipus discursiu, pot ser de tipus oracional, pot ser de tipus lèxic, no? A l'hora de corregir l'ortografia, potser li convé situar-se en un nivell oracional, per exemple, què vols per dinar, i posar el què sense accent, o bé de tipus lèxic, la innovació, i posar innovació només amb una N, no? I aleshores, el qui tria els errors dels propis textos són els aprenents. Els aprenents trien els errors dels propis textos perquè poden observar, han d'aprendre a veure quins són aquells errors més recurrents, no? I els classifiquen. I en un aprenentatge col·laboratiu, l'escena més habitual quan s'ensenya a escriure i quan s'ensenya ortografia en una classe, en una escola, és alumnes treballant en solitari, individualment, no? Però el treballar sols potser és una condició necessària per la memòria visual, no? Per la memorització de regles,
però no per l'activitat metalingüística. Per l'activitat metalingüística, per aquesta reflexió sobre els errors que ells mateixos cometen i veure quins són els errors més rellevants i són aquells sobre els quals se centraran, l'activitat metalingüística obre l'espai, obre l'oportunitat per fer-se col·laborativament. No? Aleshores, aquest material conté doncs, una sèrie de cicles en què hi ha totes les instruccions al voltant del verb fixar-se, al voltant del verb reflexionar. Per què no fer que els alumnes també reflexionin sobre com els ensenyem? És necessari. El cicle de tasques està basat en la, primer en l'escriptura, a partir d'inicis de textos possibles que proporciona el docent, amb la classificació amb un peix, hi ha aquesta metàfora del peix, no? Que, com intentar que cada peix doncs, sigui com un petit avenç, no? I a les espines anem classificant els errors possibles i els anem identificant en una llista i aleshores fem una sèrie de jocs amb dictats, amb una xarxa en què, per exemple, es pot combinar, els alumnes poden aprendre que paraules de la mateixa família, l'arrel manté, per exemple, una O, per exemple, el verb portar, i que paraules que són verbs que són diferents però que són imperfets acaben amb una mateixa característica. No? Portàvem, ens llevàvem, arribàvem. Sí? És a dir, que la xarxa combina aquestes dues variables. Aleshores, hi ha un aspecte de l'ortografia, que és un treball d'ortografia del peix al cova, no? Basat en l'activitat metalingüística, que són el recompte de paraules per falta. El que és habitual és fer un retorn en què normalment corregeix el docent i el docent diu quants errors ha tingut aquell text, però això no diu gaire, no? Perquè el text potser és molt curt o molt llarg. En canvi, hi ha altra manera molt millor que permet fer que els propis alumnes es facin un gràfic de seguiment, que és quantes paraules per falta, dividir el total de paraules pel nombre de faltes, com més paraules facis, millor, no? Quan més paraules per falta facis, millor. Aleshores, aquí, per exemple, tenim l'exemple del Nil, una criatura de cinquè, que feia 3 paraules per falta. I després d'aquests cicles, a peix al cova, que és una frase feta que un polític de tots coneguts se la va fer seva, però continua sent propietat de la llengua, patrimoni de la llengua, i per tant jo he considerat que era vàlid, no? Posar-ho com a títol a aquest petit mètode. Doncs després d'aquest petit mètode escrivia 70-80 en una altra paraules per falta, quan la mitjana d'Espanya d'alumnes de segon de secundària són 25 paraules per falta. Sí? O sigui que hi ha hagut una millora. I el text era, per exemple, el text que ell escrivia, no? Sobre l'illa del tresor. No? Quan el Jim sent la veu d'en John Silver, no sap si plorar o riure. La seva veu és molt greu, sobretot quan canta, però el que fa més por d'en John Silver és la pota que li queda. Com que només en té una, sembla bastant indefens. Però si alguna persona ho pensa, jo mateix li diria que està equivocat. Fa gràcia, no? Aquest nen suspenia la llengua i suspenia perquè feia moltes faltes, però tenia idees interessants. En castellà, igual. A veces voy a una plaza para hacer volar aviones de papel. Los aviones de papel vuelan en distintas maneras. Uno de ellos vuela muy recto, otro vuela haciendo giros grandes y lentos y otro lo tiras vertical y hace como botes en el aire mientras baja y va aterrizando, ¿no? Explica una coseta. Tots són textos d'aquest tipus i ràpidament pots identificar quins són els errors, es poden fer gràfics, poden identificar paraules, es classifiquen i és relativament àgil. Sí? Aleshores, en un grup de secundària es van plantejar aquests interrogants. Aprendre ortografia és fàcil o és difícil? Perquè, esclar, els han dit tota la vida que han d'evitar fer faltes, potser es pensen que és fàcil, quan tots sabem que és dificilíssim. Existeix un estadi de zero faltes? Un estadi en què algú deixa de fer faltes la resta de la seva vida? Ja sabem que això no és així. Però ells es pensen que és així. És més, ells es pensen que el professor no fa mai faltes. Per tant, quan el professor diu tinc una falta que sempre la cometo, encara que sé com s'escriu bé, i és indetectable amb el corrector automàtic, que és alhora. Alhora i alhora, no? A vegades junts, a vegades separat. El corrector estan contents perquè diuen, humanitzes. És a dir, hem de fer fair play, no? Estem tots atrapats amb aquest tema de l'ortografia, no?
Podem exigir de no fer faltes, o el que cal fer és ajudar a no fer-ne, no? És important no fer faltes, depèn. No? És a dir, aquí hi ha tota una sèrie de qüestions que també secundària poden ser pertinents i en el cas que ens ocupen, uns alumnes de secundària van ser investigadors i van portar el cicle de peix al cove amb alumnes més petits i van... Potser això no va fer que aquests alumnes de secundària deixessin radicalment de fer faltes, però els va portar una manera diferent d'entendre l'ortografia, no? Més basada en l'activitat metalingüística, en un vessant d'aprenentatge, de tipus reflexiu, col·laboratiu, i, diguéssim, distanciats de la seva pròpia experiència, veient-ho en com ho feien altres persones, no? És a dir, si recuperant el títol, no, de la sessió d'avui, l'escriptura, reptes, eines, estresses, retroacció, se m'acut que des del meu punt de vista un repte és aconseguir, no, que el focus es posi en l'activitat lingüística, les eines poden ser centrades tant en el sistema com en l'ús i estratègies poden ser aquestes 17 píndoles que a mi se m'ha acudit desenvolupar i jo us he explicat una en relació a l'ortografia, no? Jo ara ja acabo i en aquest PowerPoint el que m'agradaria, doncs, si fos possible, que fos accessible, no? Per tota, espero que ho sigui per les persones que ens estan escoltant i les persones que heu vingut aquí. He posat algunes referències amb els enllaços a obres que desenvolupen aquesta perspectiva, no? De l'activitat metalingüística, com aquest llibre, aquest volum col·lectiu, l'activitat metalingüística com a espai d'encuentro de l'escriptura i la gramàtica, que és en obert, que vam editar Anna Camps i jo mateix. Aquí hi ha un capítol que és on s'expliquen aquestes 17 píndoles i que ja us n'he explicat un parell o tres, en què la gramàtica se situa més en relació a l'activitat que fan les persones quan aprenen, l'activitat reflexiva, que en relació a un contingut, encara que lògicament aquest contingut és essencial. Aquests dos textos expliquen el mètode de Peix al Cova, un article molt breu que va sortir d'articles i un text una mica més llarg on s'explica el potencial que té aquest material pedagògic pensat per criatures per treballar-ho també amb alumnes de secundària. Com a anècdota explicaré que vaig treballar-ho amb alumnes del grau de primària, un grup de 80 alumnes de segon curs, és a dir, que seran mestres al cap de tres cursos, tenien com a mitjana al principi de curs 54 paraules per falta. Després de fer tasques de tipus reflexives, no eren aquestes del peix, però intentant orientar-los cap a accions de tipus, doncs, de contrast, de classificar, d'observar, treballar col·laborativament, al final de curs, els que havien tret excel·lent estaven sobre les 700 paraules per falta, però els que van suspendre l'assignatura estaven per sobre de les 120 paraules per falta. Van millorar molt aquestes persones també, no? És a dir, que hi ha marge per millorar quan tu acompanyes aquesta reflexió. Aquest text, molt breument, aquest text analitza què passa quan deixes que les criatures parlin i pensin i el que observa l'anàlisi és que és sorprenent. Aquests diàlegs que desenvolupen són sorprenents, no sempre correctes, però sempre sorprenents. No són aleatoris, no diuen qualsevol bestiesa que els passa pel cap. Ens estan indicant coses interessants. I aquest text finalment defensa i també està a la base del que jo he explicat, doncs la rellevància de la interacció per aprendre, que és tan rellevant quan són ben petits com quan van a secundària o quan van a la universitat o quan són més adults i són persones que hem d'escriure un article, doncs, a la universitat perquè si no, no ens donen no sé quin tram. No? En tots els casos sempre hi ha interacció i sempre hi ha aquest pensament reflexiu. Moltes gràcies. Doncs passem ja a la que serà la darrera intervenció de la tarda i adaptant una mica la dita anglesa, la darrera en el temps, però no en cap altre sentit. De Llorenç com a Joan Colomer, que és doctor en lingüística per Indiana University Bloomington, dels Estats Units. És llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, professor del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. També és coordinador de Glossa Group de Recerca en Lingüística Aplicada, Didàctica i Literatura i del postgrau d'ensenyament de català per persones adultes, que és interuniversitari entre la Universitat de Vic,
la Universitat de Barcelona i la Universitat Autònoma de Barcelona. Coordina el programa de doctorat en innovació i intervenció educatives de la Universitat de Vic i la Universitat de Mondragón. És membre del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la Universitat de Barcelona i vicepresident de la Societat d'Ensenyament i Recerca del Català com a Llengua Estrangera, CERCLA. Ha fet diverses estades de recerca, principalment als Estats Units, si no m'erro. És autor de nombrosos treballs científics publicats en revistes d'impacte sobre l'adquisició de diverses propietats i construccions gramaticals en aprenents de llengües addicionals, principalment el que fa referència al temps i l'aspecte, sobre multilingüisme, sociolingüística de l'aula. De fet, si no estic equivocada, ja va començar a treballar en ensenyament de llengües addicionals quan en aquest país doncs, molt poca gent se'n preocupava, cosa que, en fi, doncs és un pioner en aquest aspecte. Les seves àrees de recerca són la didàctica de la llengua, l'adquisició de les llengües, com deia, i la sociolingüística educativa. Doncs moltes gràcies. Molt bé, doncs, abans de res, volia donar les gràcies a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i també a l'Anna Bartra per organitzar aquesta jornada i també voldria destacar que ha estat una bona oportunitat per retrobar-nos amb alguns companys que són aquí presents i, evidentment, també les persones que ho veuen des de casa. Volia començar amb una sèrie d'agraïments perquè aquí parlaré en alguns moments d'unes recerques doncs, que he fet juntament amb companyes com la Marilisa Virelo de la Universitat Autònoma i la Tània Salguero de la Universitat de Vic i també dono moltes gràcies als docents i sobretot als alumnes que ens permeten entrar a les aules, recollir dades, treballar amb ells. I també volia fer esment doncs, dels projectes de recerca que han permès doncs, estudiar el tema del qual parlaré avui, que és el tema de la retroacció correctiva escrita. Es tracta sobretot de dos projectes ARMIF, que absolutament que molts de vosaltres coneixeu. Es tracten de projectes per la millora de la qualitat docent dels futurs mestres del nostre país i també un projecte d'innovació docent PIRE de la Universitat de Vic. Avui hem parlat en aquesta jornada de retroacció, hem parlat de revisió, hem parlat de textualització, però a mi m'agradaria definir una miqueta els termes perquè el terme retroacció s'ha utilitzat i s'utilitza de moltes maneres. Jo crec que és bo tenir una mena de consens i saber de què estem parlant en concret. Tot és interessant, no? Però en el cas que ens ocupa aquí, en el meu cas, parlarem d'aspectes bastant concrets i per això volia doncs, fer esment d'algunes definicions. Aquí teniu definicions que venen del diccionari d'educació, ens poden agradar més, ens poden agradar menys, però ens donen un aire no, de per on poden anar les coses. La definició de retroacció, segons aquest diccionari, és informació que en un procés educatiu rep un alumne sobre la validesa d'una resposta o també un docent sobre els resultats de la seva acció educativa o instructiva i que serveix per millorar-lo. Les paraules que voldria destacar són la primera, informació, i la darrera, que és l'objectiu, que és el de millora. Per tant, podem veure doncs, com la retroacció de la qual parlarem aquí té com a objectiu millorar els textos escrits de l'alumnat i pensar en maneres que ens portaran a aquest objectiu. Aquesta definició sovint es relaciona o es confon, podríem dir, amb el que podem anomenar correcció. De fet, aquí parlarem de retroacció correctiva, per tant ja es veu que està bastant relacionat. I correcció, el diccionari ho defineix com acció i resultat de rectificar, valorar i qualificar treballs, exàmens i activitats diverses. Vegem que és una mena de resultat final, molt relacionat amb l'avaluació qualificadora, i que afegeix aquest punt de valoració. Jo associo correcció amb notes i, sobretot, amb conceptes de correcció, el que és correcte i el que és incorrecte. D'acord? Per tant, en aquesta presentació i en general quan parlem del tema d'aquí, jo prefereixo la idea de retroacció amb aquesta funció de fer alguna cosa, donar informació o propiciar activitats, com deien els meus companys, per tal de millorar uns textos. I finalment, evidentment, està molt relacionat amb l'avaluació. La retroacció forma part de l'avaluació
I ja sabem que l'avaluació és un procés sistemàtic, planificat i rigorós de recollida d'informació. Veiem que se repeteix la idea d'informació que permet, de nou, emetre un judici de valor i prendre decisions. És important i interessant, a mi em sembla, reflexionar al voltant d'aquests termes, perquè quan parles de retroacció és inevitable acabar parlant d'avaluació. Aquest matí, de fet, he estat fent un taller sobre retroacció a la Universitat de Vic amb docents universitaris en què els docents havien de portar exemples de la retroacció que donaven ells. I, de fet, els exemples que han portat alguns d'aquests docents eren bàsicament eren activitats d'avaluació i de correcció, que tenien una nota numèrica, o sovint era retroacció per justificar una qualificació. De fet, hi ha bastanta recerca que mostra això, com molts docents entenen la retroacció com una manera de justificar una nota. Però, clar, el justificar una nota és bastant diferent a donar informació per millorar l'escriptura d'un alumne. Per tant, aquí el que farem nosaltres és parlar una miqueta d'aquests tipus d'informació o accions que es poden fer per millorar els textos en desenvolupament dels alumnes. No tant com una justificació d'una nota, que també és important, perquè si no acabem confonent una miqueta amb les funcions de la retroacció. Una definició més centrada en el món, jo diria, anglosaxó i molt relacionada amb la correcció gramatical, jo diria, és la que tenim aquí i que s'associa molt amb un concepte en anglès que és written corrective feedback, que nosaltres traduïm com a retroacció correctiva escrita i que fa referència a senyals, poden ser senyals de molts tipus, normalment són senyals escrits en el nostre cas, que es donen per indicar que el que ha escrit o dit un estudiant és erroni i no ens quedem aquí, si no seria correcció segurament, i que es pot millorar. Sempre hi ha aquesta idea d'informació, senyals, accions per millorar els textos escrits dels nostres alumnes. Una pregunta que ens podem formular és com podem identificar les pràctiques que siguin efectives en escriptura i en retroacció. És una pregunta que jo crec que molts docents ens hem formulat, no? Com ho faig per poder donar retroacció que sigui efectiva? A mi em sembla que almenys hi ha, diguem-ne, tres grans fonts. La primera seria anar a escriptors professionals o persones que saben escriure molt bé. Segurament que no és la millor font perquè un escriptor professional ja té assolits uns coneixements i doncs, té una cognició que és molt diferent a la dels nostres alumnes que encara estan desenvolupant molt les seves habilitats en escriptura. Hi ha dues altres fonts que són les que jo voldria destacar aquí, que són les que nosaltres adoptem, que és fixar-nos en les experiències i coneixements dels docents. El que acabem de veure del Xavier seria un exemple d'això, no? La seva experiència, doncs, ensenyant d'una manera concreta els temes d'ortografia i donant retroacció. I la tercera, jo trobo que també és molt interessant, és fixar-nos en estudis científics d'intervenció d'escriptura a l'aula. És a dir, tenim un cabal de recerca més o menys experimental en anàlisis o metaanàlisis que ens haurien de permetre doncs, tenir, si més no, unes pistes o unes recomanacions. És tot el tema de les pràctiques basades o informades en evidència. Hi ha una discussió al voltant de si ens hi hem de basar o només ens hem d'informar, però ho deixarem aquí. La idea és, si s'han provat una sèrie d'estratègies en una sèrie de contextos, fixem-nos-hi i reflexionem al voltant de si això ens pot servir o no. Graham i Harris són dos autors també del món anglosaxó que han fet una gran quantitat d'estudis i d'estudis que resumeixen els estudis, que són les metaanàlisis, i han donat una llista de sis grans pràctiques per ensenyar a escriure, molt centrat en primària i en secundària, però sobretot en primària i ve del món dels Estats Units. I aquests autors bàsicament ens diuen que hi ha sis grans idees, no?, que hem de tenir en compte a l'hora d'ensenyar a escriure als infants. D'acord? Estem parlant d'infants, no tant d'adults.
són bastant evidents i la majoria de docents jo crec que les coneixen. Ara aquí no hi entrarem, però ho poso en relació amb la retroacció perquè, evidentment, una tindrà a veure amb la retroacció. No és la primera que veiem aquí, d'acord? Però quan fèiem aquests projectes amb la Marilisa i la Tània, ens vam adonar que sovint nosaltres, quan anàvem als instituts o a escoles de primària i començàvem a parlar de retroacció, ens adonàvem que la retroacció estava molt relacionada amb el que ens ha comentat la Montserrat, que és com es dissenyen les activitats d'escriptura, tot el tema d'un destinatari, una funció comunicativa, etc. I que sovint, com que això no s'havia tingut en compte, la retroacció fallava molt. Per tant, la retroacció forma part d'un engranatge de la didàctica de l'escriptura. I això que potser és evident, vèiem doncs, que alguns docents no ho tenien prou clar i creaven situacions d'escriptura com les que ha descrit la Montserrat que tenien a veure amb allò de què has fet aquest cap de setmana, per exemple. Clar, la retroacció que tu podràs donar en una activitat com què has fet aquest cap de setmana no té res a veure amb una activitat que sigui molt més significativa perquè permetrà més diàleg, més procés, etc. Llavors, els sis principis que aquests autors destaquen doncs, són dedicar temps a escriure dins de l'aula per aprendre a escriure s'ha d'escriure i fan una recomanació, si ens agraden els números, de 45 minuts mínim cada dia i demostren com als Estats Units no s'arriba amb diferència a aquests 45 minuts. Escriure per entendre i aprendre és el que ens ha dit la Montserrat, aquesta funció epistemològica, no només per reproduir, i crear aquestes oportunitats per aprendre. La tercera és crear un entorn que sigui propici a escriure i fer-ho d'una manera agradable i motivadora. Podríem relacionar-ho una miqueta segurament amb crear aquestes comunitats discursives que deia la Montserrat. La quarta és la que ens hi pararem, que és donar suport al procés d'escriptura. Aquest suport vindrà en forma de retroacció. Ensenyar habilitats, processos i coneixements específics per aprendre a escriure. Segurament que la xerrada del Xavier entraria més en aquesta banda. Estratègies concretes. I, finalment, fer servir eines d'escriptura al segle XXI. Llavors, volia detenir-me en això per destacar de nou aquesta idea que la retroacció s'ha d'inserir dins d'una didàctica de l'escriptura i que és un procés bastant complex. Com que he dit que parlaríem una mica de recerca i d'evidències de recerca, volia destacar dos temes importants al voltant de la retroacció i la recerca. La primera són els tipus de retroacció correctiva escrita. Recordem que retroacció correctiva escrita són informació, senyals que donem per millorar els aspectes gramaticals, ortogràfics, però també discursius del text i fins i tot de contingut, podríem dir. Llavors, des de fa molt temps, als anys 90, s'ha fet una distinció entre el que s'ha anomenat la retroacció correctiva directa, que és quan els docents donen informació i corregeixen els errors dels alumnes. Això ho poden fer doncs, tatxant una paraula, per exemple, o una paraula que requereix un accent, doncs el docent li posa, en lloc de dir-li aquí t'has deixat un accent. La retroacció correctiva indirecta és dir-li a l'alumne que allà hi ha un problema, és a dir, marquem l'error sense donar la solució. Això es pot fer amb marques no? tipogràfiques, de colors, moltes vegades es fa amb colors, i també es pot fer amb codis. Potser doncs, és més freqüent en aprenentatge de l'anglès que es fan servir aquests codis de VOC, vol dir vocabulari, potser fem un cercle, una paraula, i posem una B baixa o B o C, i li estem dient, aquí hi ha un problema de vocabulari, no? Però en la retroacció correctiva indirecta no donem una solució. I finalment hi ha la retroacció correctiva metalingüística, de la qual ens parlava en Xavier, que té a veure amb fer un comentari lingüístic explicatiu de l'error. Breus explicacions, no? Podem donar la regla o potser podem fer que l'alumne reflexioni al voltant d'un coneixement que s'ha tractat a l'aula, etc. Ens detenim aquí perquè en els nostres projectes volíem veure si aquests tipus de retroacció són els que es donaven a les aules de primària i de la universitat i també volíem veure quin efecte tenien aquests tipus de retroacció.
sobretot als anys 90 hi va haver una mena de llau i continua d'estudis per veure quin tipus de retroacció feia que els alumnes incorporessin o milloressin el canvi, és a dir, que millorés la seva escriptura. M'imagino que ja us esteu imaginant que probablement és el número 3, el que passa és que el número 3 té un cost, d'acord? Hi ha uns tipus de retroacció aquí que són més senzills i altres que són més costosos pel docent i també per l'alumne, i això està molt relacionat amb la idea de l'autonomia i de la regulació de la qual ens ha parlat la Montserrat. Un altre aspecte encara que té a veure amb els tipus i la manera de donar retroacció és el que s'anomena l'abast de la retroacció. I aquesta és una pregunta que ens formulem molt els docents, i és: ho he de corregir tot o em centro només en alguns aspectes? Quan jo rebo un text d'un alumne en una primera versió, en un estadi intermedi, d'acord, què faig? Ho corregeixo tot o no ho corregeixo tot? Llavors, aquestes són algunes de les preguntes que ens formulàvem, i per això, doncs, en aquest projecte vam recollir una sèrie de dades en què demanàvem als docents, en aquest cas són de sisè de primària, doncs, que plantegessin una situació d'escriptura. És una situació que va ser negociada amb docents, d'acord? I es plantejava, doncs, una situació més o menys comunicativa d'escriptura adaptada a sisè de primària, en què els alumnes havien d'escriure el que veieu aquí, no? El vostre grup ha decidit organitzar l'excursió de final de curs aquest any, per això escrius un text en què expliques el següent, explica on t'agradaria anar i per què, explica com us ho fareu per aconseguir diners, detalla què necessites per tal d'aconseguir els diners, escriu aproximadament unes 100 paraules, d'acord? Llavors, el que vam fer és, vam triar un d'aquests textos escrit per un infant de sisè de primària, és un text que és aquest d'aquí, que és un text que no és ni dels més bons ni dels més dolents, d'acord? I en diferents estudis, doncs, vam voler veure, doncs, com corregirien aquest text els futurs mestres de Catalunya, en concret de dues universitats aquí a Catalunya, i, per exemple, vam donar aquest text i vam dir com donaries feedback a aquest text, i també, doncs, vam fixar-nos en com donaven feedback els mestres de primària. Veurem tres exemples. Per exemple, aquest és el feedback que va donar una mestra, d'acord, a un d'aquests textos, a un infant de sisè de primària. Fixeu-vos que aquí aquesta docent fa servir la retroacció correctiva indirecta, principalment, subratlla i marca els llocs on hi ha problemes. Aquests problemes són principalment d'ortografia, però hi ha un exemple també de retroacció correctiva directa. És a dir, aquí al final diu: per aconseguir els diners en Sant Jordi, i la docent va posar per Sant Jordi, escriu, repara l'error. I també hi ha un comentari valoratiu al final. Has escrit un text incorporant els requeriments que se't demanaven, el revisarem plegats. És interessant aquest "el revisarem plegats", perquè ens indica que hi ha aquest component interactiu, en aquest cas entre la docent i l'alumne, i certament ho feien, això en parlàvem, d'acord? Per tant, ens podríem demanar, doncs, si aquesta retroacció permetrà gaire millorar a l'alumne, d'acord? Aquesta és una de les preguntes que ens podem formular. Aquest és un altre exemple. També, i aquí, doncs, ens podem fixar que, de nou, la retroacció és sobretot indirecta. Hi ha un cas de directe, aquest l'arbre, en què la docent afegeix i corregeix i posa l'apòstrof, d'acord? I fixeu-vos que també hi ha aquest comentari valoratiu, bon text, cal revisar algunes frases on hi ha repeticions i l'ortografia. És un tipus de feedback bastant típic, aquest valoratiu del final, i que va una mica en contra del que després direm quan donarem una sèrie de recomanacions. A mi em sembla que és una retroacció poc precisa i poc clara, perquè aquest cal revisar algunes frases on hi ha repeticions, és quines són aquestes frases, no? Revisar, què vol dir revisar, d'acord? Si hi ha aquest diàleg que una de les docents sí que feia, s'entendria; si no hi ha el diàleg, no s'acaba d'entendre això. I aquest és un cas molt interessant, aquest és un cas del que us he comentat, de donàvem el text a futurs mestres, són alumnes de primer de magisteri, i els dèiem quin feedback donaries a aquest text. I aquest és un exemple. Veiem que és un exemple on es pretén corregir
tot, d'acord? I que hi ha una combinació de directa, indirecta, i aquí també veiem alguns aspectes metalingüístics. Fixeu-vos a la primera línia, Itàlia diu és esdrújula, per tant s'accentua sempre, d'acord? Ara podríem parlar si un infant de sisè entendrà això o no, però en tot cas veiem que hi ha tot tipus de retroacció. No em vull estendre gaire amb els resultats, però, per exemple, és interessant fixar-nos, aquests són els resultats del tipus de retroacció que donen els futurs mestres, d'acord? Els futurs mestres, bàsicament, donen retroacció directa, és a dir, que donen la solució, en menor mesura la indirecta, fan alguns comentaris, i de retroacció discursiva pràcticament no en donen. De fet, ho heu vist també que les mestres, en aquells textos, no hi ha retroacció discursiva, per exemple, al voltant dels paràgrafs o al voltant de la cohesió, etc., sinó que està centrat molt en aspectes formals. Aquí hi ha un exemple de retroacció en una assignatura de la universitat que no està relacionada amb aspectes lingüístics. En un dels estudis volíem veure com era la retroacció que donaven els docents universitaris del grau de magisteri, depenent de si el contingut tenia relació amb la llengua o no tenia relació amb la llengua. Avui ha sortit, em sembla que era en el cas del Xavier, deia que tots estem d'acord que és responsabilitat de tots els docents, de totes les assignatures, doncs, vetllar per una qualitat lingüística. La de contingut se suposa, doncs, que ja hi serà. Però el que ens vam adonar és que els docents d'assignatures que no estan relacionades amb la llengua, en un cas era didàctica de la matemàtica i fonaments de l'educació física, donaven molt poca retroacció d'aspectes discursius. Fixeu-vos que el discursiu és el blau cel, és que no n'hi ha, sí que en donaven d'ortografia i una mica de gramàtica, però d'aspectes discursius no en donaven. En canvi, en una assignatura que no anava de llengua exclusivament, sinó que era didàctica del llenguatge, en aquest cas sí que hi havia retroacció discursiva, n'hi havia de gramatical, d'ortogràfica, i evidentment també n'hi havia, sort, de contingut, el contingut relacionat amb la didàctica de la llengua. No es tracta de jutjar qui ho fa millor o qui ho fa pitjor, però es tracta de, en aquest cas, documentar que, almenys en les nostres dades, identifiquem que hi ha molt poca retroacció discursiva i gramatical en assignatures que no tenen a veure amb aspectes lingüístics, la qual cosa potser doncs, ens hauria de fer pensar. Un altre resultat interessant que en el qual nosaltres ens fixem en les recerques és si la retroacció serveix d'alguna cosa, perquè si donem tanta retroacció però no donem als alumnes l'oportunitat de millorar i incorporar aquest feedback, doncs no té gaire sentit, no? I el que veiem és que la incorporació dels errors lingüístics és bastant alta, d'acord? El que passa que també depèn una mica d'algunes assignatures, i segurament que té a veure amb la complexitat d'aquestes assignatures i els continguts. Veiem que, per exemple, la didàctica de la matemàtica, doncs hi ha un 23% de la retroacció que no va servir aquesta retroacció perquè l'alumne no la va utilitzar per millorar. D'acord? En canvi, en els errors de contingut veiem que hi ha, de nou, també una quantitat molt gran d'incorporació, per tant, a grans trets la retroacció fa que millorin els textos, però fixeu-vos que hi ha doncs, un 13,9, 32%, 8%, més aquest taronja que és parcial, i és un percentatge bastant alt, eh? Si ens fixem en el, si sumem el gris amb el taronja, doncs això vol dir que el docent passa bastanta estona donant retroacció que l'alumne o bé no entén o bé no sabem bé com resoldre-ho, d'acord? I d'aquí ve doncs, la idea de repassar doncs, també els estudis que han estudiat casos semblants. Per això volia també parlar una miqueta dels grans factors que cal tenir en compte quan proporcionem retroacció correctiva escrita. Sabem que l'escriptura és un procés complex i donar retroacció també és un procés molt complex.
Els autors Beechney i Ferris en concret se centren molt en l'aprenentatge de l'anglès com a segona llengua amb alumnes universitaris en alguns casos i parlen de 8 grans factors i només volia donar-vos un tastet de quines són les preguntes que ens formulem en aquests factors i quins són alguns suggeriments que s'han donat al voltant de cadascun dels factors. I amb això doncs, ja anirem acabant. Els factors dels quals parlarem són els que estan marcats de color vermell, els altres no en parlarem perquè ens hauríem d'estendre molt. El primer pot semblar una miqueta estrany en una jornada com aquesta i és la retroacció correctiva escrita té un efecte positiu en l'aprenentatge? La resposta és sí. Per què aquests autors i nosaltres mateixos ens podem formular aquesta pregunta? Doncs perquè almenys en el món de la didàctica de la llengua, sobretot als anys 80, d'acord, hi va haver una sèrie d'autors i debats que deien que no calia corregir els aspectes gramaticals doncs, que trobàvem en l'escriptura dels alumnes, perquè o bé la majoria dels alumnes no entenien què era allò, o cognitivament no estaven preparats per reparar-los, d'acord? Llavors hi ha una sèrie de debats publicats molt interessants que després s'han reexaminat i la resposta avui dia seria sí, la retroacció és útil, ho acabem de veure nosaltres. És infal·lible? S'aplica al 100%? No, hi ha una part que es perd pel camí. Per això cal tenir en compte que a l'hora de donar retroacció doncs hem de tenir molt en compte els coneixements dels nostres alumnes. No podem demanar que corregeixin allò que no saben, perquè és demanar un impossible, pràcticament. I també hem de tenir molt en compte la complexitat de les tasques que es demanen. Hi ha tasques doncs, que són molt complexes, si pensem sobretot en aquesta funció epistemològica d'escriure per aprendre, i n'hi ha d'altres doncs, que són bastant més senzilles. Ja ho hem dit, és una pregunta, doncs, és una afirmació que hem repetit. La retroacció va molt lligada a la manera com ensenyem a escriure i, evidentment, amb l'èmfasi en aquest procés. Per tant, la conclusió o la recomanació és sí, donem a retroacció perquè això permetrà millorar els escrits dels alumnes. El primer factor era la temporització, d'acord? Quan donem retroacció correctiva escrita? I algunes de les preguntes que se'ns poden formular és si he de corregir abans el contingut o la part discursiva, l'estructura d'aquell escrit, on ens hem de centrar en els aspectes més aviat formals gramaticals, l'ortografia, podríem dir, i les faltes, o bé ho hem de corregir tot alhora. Pot semblar una pregunta una mica tradicional perquè estem separant contingut i forma i això doncs, ens grinyola una mica, segurament, però és important tenir això en compte perquè ens pot estalviar temps i sabem per moltes recerques que el temps és un factor molt important pels docents quan han de donar retroacció per raons evidents. Llavors, si tenim en compte que estem d'acord que l'escriptura és un procés, la didàctica de l'escriptura també és un procés, doncs hem de donar oportunitats de millora als alumnes. Per això, si adoptem aquest enfocament de procés, no té sentit que els alumnes hagin d'escriure, donem retroacció i no tinguin l'oportunitat de millorar aquell text. D'acord? Per això molts autors recomanen que es puguin fer aquests textos intermedis, o a vegades en diem versions, una primera versió però acabada, no estem parlant d'una planificació, sinó una primera versió acabada, on el docent dona retroacció i té sentit donar retroacció més centrada en contingut, en idees i, si voleu, en estructura, i no tant en forma, perquè a partir de la retroacció en contingut, la forma canviarà molt, segurament. Per tant, algunes paraules desapareixeran, algunes frases desapareixeran, per tant, potser no ens hem d'esmerçar tant en aquella retroacció d'aspectes més formals. Això hi tornarem al final, quan parlem de dues grans recomanacions. El segon factor era el de la freqüència i en quina quantitat, d'acord? Hi ha la qüestió de si hem de fer textos breus o llargs i com ho podem fer per donar retroacció a textos molt llargs. Doncs una recomanació doncs, pot ser doncs, centrar-nos en textos més breus, més controlables, tant per al docent com per l'alumne, i donar una retroacció que pugui ser prou efectiva. Quin problema hi ha?
El problema és que hi ha textos que per definició són llargs, d'acord? Un treball final de batxillerat, un treball final de grau, etc. Llavors, en aquests casos, això doncs, no ens ho podem estalviar, d'acord? També és recomanable dissenyar a l'aula textos més breus amb textos doncs, d'una longitud mitjana. Jo diria que, almenys en el meu àmbit, que és la universitat, si fa 10 o 15 anys es feien treballs de 20-30 pàgines, avui en dia, almenys parlo per mi, doncs tendim a fer textos molt més breus, textos de 2-3 pàgines que es puguin refer en diferents moments i sobre els quals puguem oferir retroacció. El tercer aspecte és la quantitat i és aquesta pregunta doncs, que ja he esmentat de si s'ha de corregir tot o no s'ha de corregir tot. Si l'objectiu és que els nostres alumnes esdevinguin autònoms, té sentit que es puguin focalitzar per càrrega cognitiva, si més no, en alguns tipus d'errors concrets. Poden ser errors sobre el que acabem d'ensenyar, poden ser errors que es poden explicar fàcilment amb una regla, poden ser doncs, errors que sabem que són freqüents en aquell alumne en concret, etc. A més, també hi ha recerca que mostra que quan fem retroacció correctiva focalitzada, els alumnes es desanimen menys. Alguns de vosaltres, em sembla, quan he mostrat aquell text on hi havia tant de vermell i era un exemple de retroacció no focalitzada, heu fet una mena de... No? Per què? Perquè impacta bastant, no només pel color vermell, sinó rebre un text que té tantíssima informació. D'acord? Llavors, la recomanació és combinem totes dues maneres de donar retroacció, la focalitzada i la no focalitzada, doncs, depenent del moment i també del tipus de text. El quart factor és el factor que té a veure amb quins errors, això ho acabo de dir. No? Si optem per la retroacció focalitzada, doncs ens podem centrar en errors que s'expliquen amb una regla senzilla, d'acord, versus errors que ens hem equivocat doncs, perquè ha estat, doncs, ens hem descuidat d'alguna cosa o no ens en recordàvem. És a dir, podem apel·lar a allò que és sistemàtic i que sap l'alumne o potser hauria de saber perquè s'acaba d'explicar a l'aula, i ho separem d'aspectes que encara no s'han tractat, per exemple. La consigna seria anar més enllà d'una retroacció centrada exclusivament en la forma, perquè escriure no és només escriure sense faltes d'ortografia i d'una manera gramatical, sinó que és doncs, això, aprendre escrivint i comunicar d'una manera efectiva doncs, mitjançant l'escriptura. D'acord? De nou, té molta relació amb el que s'ha dit avui de l'escriptura com a eina epistemològica o una escriptura només reproductiva. La cinquena té a veure amb el que us he dit abans i és aquests estudis doncs, que intenten veure si la retroacció directa, la indirecta, la metalingüística és més o menys efectiva. La retroacció correctiva directa és costosa per al docent, d'acord? Per què és costosa? Perquè va reparant, va donant la solució. En canvi, la indirecta, doncs, subratlles i marques, d'acord? Per tant, és una mica més costosa, sobretot si és no focalitzada. Et converteixes en una mena de corrector, no? Pot atabalar l'estudiant perquè l'èmfasi és en tot el que t'has equivocat i jo t'estic donant la resposta. Ara bé, és evidentment beneficiosa quan els alumnes no tenen prous coneixements, perquè és una manera de donar informació explícita, no? És un coneixement gramatical explícit. Un aspecte negatiu és que s'assembla molt, és que és una pràctica de copiar els errors. Tu pots agafar allò i es copies el que t'ha posat el docent. I no hi ha aquesta activitat metalingüística de la qual ens parlava el Xavier. Per tant, pot ser útil fer correcció directa, sobretot en llengües addicionals, per temes que encara no s'han tractat, o per donar informació addicional explícita que sabem que és útil per aprendre llengües. Ara bé, segurament que no és la millor manera si volem fer que els nostres alumnes reflexionin. En la retroacció correctiva escrita indirecta pot portar a més autonomia perquè no li estem donant la resposta, però el que s'ha vist en moltes recerques és que sovint els alumnes tenen massa poca informació. És a dir, amb un subratllat, a vegades fem un subratllat generós, anem més enllà del
el lloc on volem marcar. I a vegades també la informació indirecta és molt poc precisa, d'acord? Ho hem vist en alguns d'aquests comentaris d'aquestes docents, en què es diu, hauries de revisar això, o fem servir subratllats, o marquem coses doncs, de dues línies i posem poc clar, d'acord? Llavors, aquesta informació és sovint és poc clara i poc precisa i podríem dubtar de la seva efectivitat. Llavors, la recomanació és fer una correcció indirecta, si pot ser que sigui precisa. Hi ha docents, un dels docents que vam estudiar nosaltres, feia servir una retroacció indirecta basada en colors. Era una manera costosa, perquè tenia molts colors, i ho feia d'una manera molt sistemàtica, i en grups de discussió vam veure que als alumnes els agradava molt aquesta manera, perquè era molt visual i hi havia molts colors, i la docent ho aplicava de manera molt rigorosa, el que passa que tenia un alt cost de temps. I finalment tenim la retroacció correctiva doncs, metalingüística, doncs, que evidentment és la que afavorirà la reflexió sobre la llengua i l'escriptura. És costosa per al docent perquè normalment ve en forma de comentaris o de recordatoris i això doncs, estriga bastant a fer-ho. També ha de ser al màxim de clara. A vegades veiem molta reflexió suposadament metalingüística que no és clara quan, doncs, per exemple, doncs, el docent diu falta més precisió. No sé ni si això és metalingüístic realment, d'acord? Perquè un alumne, precisió, potser ni entenc què volem dir amb precisió. O, per exemple, paraules com coherència, cohesió, no? Que potser els docents tenim més o menys clares, però que els alumnes sovint no entenen. Per tant, la consigna és que ha de ser molt clara aquesta retroacció. I el suggeriment és fer servir la retroacció metalingüística per tal que els alumnes certament puguin reflexionar. Això està molt relacionat amb la retroacció focalitzada. És a dir, podem focalitzar en una sèrie d'aspectes millorables i fer-ho amb retroacció metalingüística. Per què? Perquè fer retroacció metalingüística de tot un text és molt feixuc pels alumnes i per nosaltres, sobretot al voltant de la quantitat de temps doncs, que molts docents no tenen. Per anar acabant, també faig promoció, com ha fet el Xavier, i faig promoció de la mateixa revista, que molts docents segurament que ja llegeixen, i en aquesta, en el número 101, que em sembla que és el darrer, el d'abril, maig, juny del 24, la Marilisa Virelo, la Tània Salguero i jo mateix vam escriure un article de 7 pàgines on donem una sèrie de consignes i el títol ja ho diu una mica, no? Corregim a mida. No hem de corregir de la mateixa manera per tothom, sense por, però amb senderi, d'acord? És volent dir que no se'ns en vagi la mà i el bolígraf, d'acord? Hauríem de tenir algunes idees clares. I nosaltres ho resumim amb dues grans consignes. La primera és menys és més. És a dir, menys correccions, més pensades i més reflexives segurament ens portaran a uns efectes millors que no pas corregir-ho tot, barrejant-ho tot, directe, indirecte, metalingüístic, comentaris finals, etc. Llavors, nosaltres proposem fer correccions focalitzades i, si pot ser, comentades amb els alumnes. Seria aquesta idea de dialogar amb els alumnes o que els alumnes dialoguin entre ells i focalitzar en aspectes concrets. Poden ser errors ortogràfics, poden ser estructures de paràgrafs, poden ser estructura d'un escrit segons un gènere concret, etc. Cal anar molt en compte amb la càrrega cognitiva que nosaltres demanem als nostres alumnes, perquè la meva sensació, fins i tot a la universitat, és que demanem uns tipus de textos que a vegades els nostres alumnes no estan prou preparats per escriure encara. I també cal tenir en compte que fent una correcció o donant una retroacció més focalitzada, per nosaltres això requereix menys temps i és un factor que no és menor. La quantitat de temps que nosaltres doncs, esmercem a donar retroaccions, que sovint acaben en un forat negre. No sabem què se n'ha fet d'aquestes correccions. Llavors, si hi posem molt de temps, seria esperable que poguéssim veure'n alguns resultats. I la segona consigna és corregir a mida. No haurem de corregir de la mateixa manera per tothom. Sabem que hi ha un desenvolupament variable a les nostres aules. Nosaltres expliquem una sèrie de coses, però
el que pren un alumne i el que pren un altre no és exactament el mateix ni al mateix moment. Llavors ens hauríem de saber adaptar al nivell de l'alumnat, sobretot en alumnat que tenen el català com a llengua addicional, en què tenen una interllengua doncs, que es va desenvolupant i que potser és diferent a la de l'alumnat que té una llengua inicial. També en recomanem en textos d'una certa complexitat doncs que sempre se'n facin diferents versions o que es facin textos intermedis, d'acord? I que ens centrem en aspectes discursius de què vols dir, d'acord? Primer, segons el gènere que es demana, i anar a polir, a revisar aspectes molt més gramaticals d'ortografia i de puntuació, si pot ser, en segon terme. Això no vol dir oblidar-los, però ens centrem en aquest aspecte perquè ens adonem, veient moltes retroaccions que donen els docents, que se centren exclusivament en aspectes gramaticals, formals o d'ortografia i s'obliden dels aspectes de contingut, com per exemple l'organització del viatge final de curs, si té una coherència i una cohesió tot aquell text, i hi ha marques constants només d'aspectes formals. Finalment, ens hem de centrar, en segon lloc, ens centrem en els aspectes lingüístics i també relacionat amb el que han dit els meus companys, hauríem de poder demostrar als nostres alumnes que ens interessa què diu l'alumne, d'acord? De nou, aquesta escriptura per comunicar coneixements o per comunicar informació que nosaltres desconeixem és una manera també d'estalviar temps, d'acord? En el sentit de planificar bé com farem la retroacció i que sigui efectiva, és a dir, si posem temps, donar una altra oportunitat perquè es pugui millorar i, en tot cas, si podem i tenim el temps i el número concret d'alumnes per fer-ho, dialogar també i de co-construir amb aquests alumnes. Finalment, us volia mostrar una experiència que vam fer de tallers amb docents. Part d'aquesta recerca de l'ARMIF era doncs, treballar amb escoles i vam fer una sèrie de tallers on parlàvem amb els docents de primària i també d'universitat sobre molts dels aspectes que us acabo d'explicar aquí. I al final els demanàvem, després d'aquests tallers de 4-5 hores, fèiem que fessin un tetràleg, no? En lloc de fer decàleg, que 10 punts són moltíssims, dèiem fer una 4 com a comunitat en alguns acords que voldríeu, als quals voldríeu arribar a l'hora de tenir en compte la retroacció. I aquí us mostro l'exemple del tetràleg que té 6 punts en lloc de 4, d'acord, que van fer un grup de docents de primària. I és interessant des del punt de vista que això ara poden tenir-ho a l'escola, la idea era imprimir-ho i donar-los-hi, però encara no ho hem fet, d'acord? Però seria una manera de tenir un recordatori del que acordem com a docents, en aquest cas d'una escola, a l'hora de donar retroacció. I amb això ja acabo. Els acords als quals van arribar van ser aquests. Primer ens fixem en la textualització de les idees i després en la forma ens fixem en el procés de l'escriptura i de la retroacció. Això pot semblar molt bàsic, però hi havia alguns aspectes del que, per exemple, es diu aquí que no tots els docents tenien clar. El segon era donem les consignes dels textos que han d'escriure de manera clara. De nou, sembla molt bàsic, però es va fer evident en aquell grup que les consignes doncs, no eren les millors, sovint per produir textos de qualitat. La tercera és focalitzem els objectius comunicatius del text que es demana escriure segons el nivell de competència de l'alumnat. Definim i compartim els objectius d'escriptura amb l'alumnat. Aquesta idea de ens adaptem, d'acord? El quart era dialoguem amb l'infant sobre el procés de la retroacció correctiva escrita. Avui se n'ha parlat. El cinquè era som conscients dels diferents tipus de retroacció correctiva escrita, directa, indirecta, metalingüística, i les emprem en funció de les necessitats de l'alumnat. Això sortia més dels nostres tallers perquè la majoria d'ells no eren conscients de diferents maneres de fer-ho i que hi havia recerca i que se n'havia parlat. I el sisè punt era fem que l'alumnat faci autovaloracions del que escriu, auto i coavaluació del procés i del producte final, que està molt relacionat també amb el que hem estat parlant avui. Això és tot, moltes gràcies, i si algú té dubtes o vol doncs, fer preguntes, doncs, per correu o ara, em sembla que hi haurà uns minutets per parlar-ne. Gràcies.
Entre tant, potser ens podem fer preguntes entre nosaltres. Sí, un una pregunta que crec que és interessant també. I té valor no fer ara plantejar els llibres. Aquest últim element de la coavaluació i de l'art que tu l'has esmentat, ja, jo crec que és poc, ho diguem, també hi ha moltes dades, nosaltres en tenim, hi ha una tesi publicada sobre això, de que quan els estudiants han fet aprenen a revisar, a donar retroacció dels textos d'altres, milloren els seus textos. És a dir, posar-se el barret d'algú que revisa un altre millora el teu barret com a escriptor i treu molta feina al professor, perquè el que nosaltres vam fer en aquesta recerca era l'estudiant revisa el text de l'altre, l'altre revisa el text d'aquest, o sigui, per parelles, clar, els vam formar i, per tant, tot el que tu has dit, ells havien de fer-ho, no? Focalitzat, indirecte, no? O sigui, els vam formar perquè aprenguessin a donar un tipus de retroacció. Ells donaven la retroacció i el professor donava la retroacció al revisor, no. M'entens? No passava per sobre de l'altre, perquè si no ja m'hi havia servit de res, perquè realment, doncs, a vegades els costa, no? Llavors, el professor el que feia, el docent, era revisar el revisor i dir-li, sí, en això estic d'acord, aquí hi ha un matís que no sé què, ens hem deixat aquest tema, al revisor, vale? Llavors el revisor feia la revisió i n'hi passava l'altre. I això millora molt la pròpia escriptura, òbviament millora la de l'altre també, però també la pròpia. I jo penso que també és aquest efecte indirecte, no?, que val la pena tenir present i que és més efectiu també des del punt de vista de la gestió del temps de tothom. Sí, a mi em sembla, doncs, que, com has dit, Montserrat, hi ha molta recerca que mostra això. El que passa és que, i ho vau fer vosaltres així, no?, cal una formació. A vegades ens hem llançat, jo també ho he fet, no?, a dir, ah, faré coavaluació, no?, i no serveix de res. Llavors, calen unes eines, doncs cal aquesta conceptualització que vau fer, doncs, per fer aquesta coavaluació, perquè si no, fins i tot has de convèncer una mica els alumnes que això servirà, perquè la primera reacció sovint és, jo he de corregir, però si tu ets el professor, ets tu qui ha de fer això, no? Llavors, jo crec que és un tema que s'ha de negociar, explicar i formar una miqueta, totalment, que vosaltres ho vau fer, si no recordo malament. Totalment, totalment, sí. De fet, això ho vam fer a primària, a secundària i a universitat, i la nota era en funció de com revisaven. Perquè, clar, que si no... Exacte. A veure, m'ha agradat molt tot el que heu dit en fi, doncs m'he subratllat aquí els conceptes claus en què crec que esteu tots d'acord, no? En el procés i totes aquestes... La importància, ai sí, perdó, gràcies. La importància de totes aquestes etapes intermèdies, jo crec que esteu tots d'acord, no? Si no, protesteu, perquè és el resum que jo m'he anat fent. La importància d'això del treball col·laboratiu a l'aula, la reflexió metalingüística, que m'ha recordat una frase en una conferència que va fer el Ramon Solsona, que va dir, per començar, que la gramàtica era l'única assignatura que el nen, quan arribava a l'aula, ja la sabia. Perquè, clar, d'alguna manera, diguem-ne, tenim la gramàtica interioritzada. I si el Xavier estaria d'acord, m'ho dius després, estaries d'acord a dir que d'alguna manera la feina és a fer el nen que sigui conscient d'això que d'alguna manera inconscientment ja sap, no? I sí, la pregunta concreta seria si estàs d'acord que potser, és una impressió meva, clar, jo no he fet mai, sí, alguna vegada, fa molts anys, classes a primària i secundària, però tinc una mica la impressió que, no sé si estaries d'acord, que en les etapes dels infants més petits, posem doncs això, a primària o les primeres etapes de l'ESO, ens hauríem d'oblidar una mica de les etiquetes i les classificacions i fer reflexionar més els nens, manipular la llengua, jugar-hi, trobar coincidències, com deies tu, Xavier, coses que falten, coses que sobren, que estan mal posades, i oblidar-nos una mica d'això és un adverbi de manera, de modalitat,
de casualitat, de quantitat, i al final el nen se li fa una explosió al cap i diu, ho diu els adverbis, que és el que acaben fent. No sé si estaries d'acord. Després una cosa, una altra cosa, és la secundària més avançada, el batxillerat o així, no? No sé si això és una pregunta pel Xavier. Esmento un moment això que dono la resposta al que penso del que planteges. Tinc dues respostes. Responc amb la qüestió aquesta de si les etiquetes són necessàries o no i si enredem massa a vegades, no?, les criatures que són més petites, amb una anècdota. Un professor del meu departament van anar a fer una exploració de com escrivien unes criatures que em sembla que anaven a segon o tercer de primària. Em sembla que era segon. I havien estaven treballant les descripcions, estaven treballant els adjectius, i aleshores sabien moltes coses dels adjectius d'aquelles criatures i parlaven molt dels adjectius, de les diverses formes que podem utilitzar els adjectius, etc. Però van fixar-se que les criatures mai feien servir la paraula adjectiu. Feien servir aquesta paraula, aquestes paraules, això d'aquí. I va haver-hi un moment que aquests investigadors van preguntar amb un grup, estaven treballant per grups, si sabien quina paraula era aquella. I les criatures van dir, ah sí, és un adjectiu. I van dir, però com és que no feu servir mai la paraula adjectiu? I una nena va dir, no, perquè la mestra no ho fa servir mai. No? O sigui, la mestra pensava, pobra, que no els atabalem amb termes, amb terminologia, tu, va, adjectiu, no, que no sabran què és. Aleshores ells, mutxa la gàbia, tu, no feien servir per adjectiu. Havien captat indirectament que no calia, no? Que no calia, però en canvi ho podíem fer, no? I després, l'altra, diguéssim, manera de respondre també al que tu planteges és el següent. Les persones, els éssers humans, des de ben petits ja parlem de les coses del món i conceptualitzem els objectes i els processos del món que ens envolten. I una part d'aquests processos i objectes del món són les llengües. No? Des de ben petits les criatures ja parlen de les llengües, els fan gràcia determinades paraules, inclús jocs de paraules, etc. Per tant, des de ben petits ja estan implicats en una activitat metalingüística, no? Que lògicament a l'escola hem de saber com organitzar, com que ajudar-los a articular millor aquesta reflexió metalingüística que ja porten de sèrie, diguéssim, per, sí. Si no és que són persones, no? Llavors aquí hi hauria aquests interrogants de dir quina terminologia, quin contingut sí, quin contingut no. És a dir, aquí hi ha tot un debat, no? Però hi ha una qüestió de base que és les persones, ens encanta parlar de la llengua, reflexionar sobre com parlem i riure, no? De com la llengua està per aquí al mig permanentment, no? Sí, sí. I una de les autores que tu has comentat, Carmel F. Smith, que demostra, tu saps molt bé, demostra clarament com a edat 5-6 comencen ja a fer aquesta reflexió metalingüística. Òbviament sense categories descriptives, però hi ha una reflexió metalingüística implícita i explícita. Quan diuen, vull un vas d'aigua gairebé de ple fins dalt, que està malament, o sigui, no és que estigui ben dit, però això indica que té molta set, no? I llavors hi ha tota una estructura que és, té a veure amb aquesta reflexió metalingüística per enfasitzar, tal. Llastimosament a vegades això no ho aprofitem. I després se'ls va morint aquest interès, perquè en aquests moments tenen un interès gran, genuí, exactament. Clar, jo em referia bàsicament a l'accés d'informació, etiqueta, independentment de la reflexió que l'infant. Sí. Jo volia esmentar una qüestió en relació a això, que el Llorenç ho ha dit molt bé, menys és més. I això és molt bo aplicar-ho amb aquest contingut, amb les accions de reflexió i amb el contingut gramatical, perquè a vegades tenim potser una aspiració comunica totalitzant, no? Inclús en relació al que deies tu, que deia el Ramon Solsó, no? Que ja les criatures venen amb aquest saber incorporat, és evident, no?, que l'objectiu és fer-los conscients del que saben, però també apliquem la idea menys és més. Busquem aquells subsistemes que tinguin
una productivitat i que sigui interessant, com el que passa amb els textos narratius i els temps verbals en passat, no? Un sistema interessantíssim en què poden expressar el futur dins del passat, per exemple, no? O passats més llunyans, o un passat que va passar fa poc, etc. No? És a dir, o què passa doncs, amb la relació entre els noms i els verbs, no? Perquè si jo dic la sortida dels nens de l'escola és a les 3, doncs jo m'imagino un nen sortint de l'escola, no? És a dir, és un nom que té subjecte. I en canvi és un nom, i ens pensàvem que només podien tenir subjecte els verbs, però és un nom de verbal, etc. No? Aquí és tot un intríngulis interessant, no? Hi ha com zones, diguéssim, frontereres, que és on passen coses interessants i poden desencadenar reflexions originals i que els alumnes diguin, ostres, pues això és interessant, no? I podem pensar que com que no tenim aquesta aspiració totalitzant, estem treballant com en bolets, no? Coses que no tenen força per crear com un sistema. Doncs sí, és pertinent. Petites coses, petites accions poden ser molt valuoses, no? No ho sé. Clar, jo tinc coses per comentar, però potser no és el meu paper, no? Això no. Que deia el Llorenç, que jo crec que també està en la frontera entre el que explicava ell i el que ens ha dit la Montserrat, amb la retroacció aquesta directa, no? Allò que després has esmentat que molts havien fet una cara d'horror amb tots aquells subratllats vermells. No? Clar, jo no sé si és cert, però jo he llegit en algun lloc que mostrar molt els errors és contraproduent, perquè d'alguna manera, encara que no vulgui, l'aprenent els veu i involuntàriament els interioritza, i això no li permet superar-lo. No sé si això que he llegit és una bestiesa, una animalada, o té... És a dir, si tu veus un text tot vermell allí, et fixes amb els vermells i d'alguna manera allò et queda gravat i després tens més feina a desfer-ho. No ho sé, si això des del punt de vista psicològic té cap solta. Hi ha dos aspectes en aquesta pregunta que surt sovint, i una és el color, d'acord? Sovint els docents, quan fem aquests tallers, doncs ens demanen si el color té un efecte o no té un efecte. De fet, hi ha recerques que han intentat investigar l'efecte del color i, com en moltes recerques, no hi ha uns resultats molt definitius, no? Però sí que és veritat que el color vermell va associat a diferents cultures. Per algunes cultures el color vermell pot ser molt negatiu, per altres cultures no ho és gaire, d'acord? Jo sóc dels que no tinc cap problema corregir amb color vermell i no em fa gens d'angúnia, però si a algun alumne no li agrada no tinc cap problema a canviar-ho. Per tant, per mi no és un problema. Jo crec que el problema és de càrrega cognitiva, que és el que jo deia, no? De com pots processar tota aquella informació i com això afecta la motivació i a vegades l'abandonament, no? De dir, jo rebo això, és que tot està malament. Sí. I finalment, pel que fa el que tu dius, em sembla que potser el Montserrat també ho sap, es feien molts estudis al voltant del que tu has dit, no? De si veure un error fa que l'aprenguis, d'acord? I en molts tests, moltes vegades es deia que no era bo doncs, posar un text amb errors i que els alumnes els haguessin de corregir. Jo crec que avui en dia no hi ha una resposta clara al voltant de si això s'ha de fer o no s'ha de fer. El que passa és que potser no se n'ha d'abusar i en casos en què es pugui fer d'una altra manera, doncs es pot fer. Ara bé, jo no deixaria de donar retroacció directa en alguns casos pensant que interioritzaran l'error, tot i que sí que és veritat que hi ha estudis que mostren que és més difícil del que sembla esborrar la petjada dels errors quan els has vist, d'acord? Llavors, ho hem de sospesar una miqueta i, de nou, jo no decidiria no fer retroacció per por que vegin un error, perquè, de fet, els errors ja els veuen i són allà, i nosaltres el que fem és donar informació dient vigila, d'acord? Sí, sí, un matís, i tu l'has dit, i jo crec que és important que el tornem a dir. Tot això s'ha dit, només, tot en vermell, no en vermell, si el marquem al directe, no sé què, només de sentit en un context en el que l'escriptura s'ensenya des d'aquesta visió de procés i, per tant, es treballa conjuntament des de l'inici fins al final. Perquè si tot el procés de retroacció, més, menys, focalitzat, no focalitzat, directe o indirecte, és sobre el text final i aquest text ja està, i això t'ho dic pel següent,
això ho diu el sentit comú, però també ho diu la recerca, abastament no serveix per res. Sí. Només volia afegir que el que diu la Montserrat, que ens pot semblar molt evident a molts de nosaltres, no és la pràctica més freqüent a moltes escoles i instituts. I universitats menys. I de fet també hi ha la idea que la transferència de la retroacció es farà a altres textos, no necessàriament la segona versió o tercera versió del mateix, però sí que hi ha recerca que mostra que aquesta transferència o no té lloc o és molt difícil. Per tant, això és una cosa que ha dit la Montserrat, és millor fer menys textos amb més oportunitats per reparar-los que no pas fer molts textos només un cop o amb una miqueta de preparació i després ja fas el text, el docent dona feedback, però l'alumne no té l'oportunitat pensant, bé, el proper text ja ho tindrà en compte. Això és autoenganyar-nos. La majoria d'alumnes no aniran a revisar aquell text de fa 3 setmanes, d'acord? Per tant, estic molt d'acord amb el que acaba de dir la Montserrat. Sí, volia esmentar només una cosa, si tenim temps encara. Ja no tenim temps. Ens fondran amb negre. Només una cosa de 2 segons, agrair-vos molt el que hàgiu acceptat venir aquí, perquè, en fi, m'ha estat molt enriquidor. Jo he après moltíssimes coses i espero que a tothom li hagi estat de molt profit i us ho agraeixo de tot cor. I enhorabona per les presentacions. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Ho sento, però és que...